Bon vespre. Benvinguts a regidores, regidors, equip tècnic, públic present i públic que pugui estar a casa seva mirant-nos. Avui ara començarem el ple número 3 de l'any 2022. És un ple de caràcter ordinari, per tant hi ha els punts de l'ordre del dia, més la part de control dels decrets i resolucions de precs i preguntes. Al finalitzar la sessió, un cop tancada l'acte, si hi ha públic present que vol formular alguna pregunta respecte als punts que hagin tractat a l'ordre del dia, segons diu el nostre reglament, el nostre ROM, el nostre reglament d'organització municipal, i es podrà fer preguntes i hi haurà la resposta corresponent. Com a novetat, avui volia dir que estem estrenant el sistema de videoacta, per tant, la gravació que estem fent avui tindrà valor d'acta i això també ens ha significat un canvi amb els aparells electrònics que tenim aquí de micròfons i potser en algun moment hi pot haver algun desajustament per falta de pràctica. Esperem que no sigui així i, companyes, companys, comencem el ple. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si s'escau, de les actes anteriors, la del ple ordinari de gener i la del ple extraordinari de febrer. Tots les heu tingut. Algú de vosaltres vol fer alguna manifestació sobre el seu contingut? No? Voleu, doncs, passem a votació? Si us sembla bé, votarem les dues actes a la vegada. Vots a favor de l'aprovació de les dues actes? Bé, queden aprovades per 12 vots a favor, cap abstenció i cap vot en contra. Tot seguit passem al punt número 2, que correspon a l'expedient 207, que és l'expedient corresponent a la creació del Servei Públic de Transport Col·lectiu Urbà de Viatgers, servei d'autobusos. Aquest punt, passaré la paraula ara al regidor de Mobilitat, que l'explicarà. Consisteix en donar forma legal al servei que es va implantar fa un temps de forma provisional durant les obres pel camí de Sant Jaume i ara s'ha de recuperar i convé donar-li forma legal. Jordi, tens la paraula. Bueno, com molt bé ha dit l'alcalde, durant uns anys es va realitzar el servei de bus urbà a la ciutat de Cervera, amb l'objectiu de facilitar el desplaçament de veïns de barris perifèrics al centre de la ciutat. La valoració d'aquest servei va ser molt positiva, tant pels usuaris com pel propi Ajuntament, com per l'empresa que realitzava el servei. Com ha dit en Joan, la pandèmia va obligar a suspendre aquest servei i ara, al voler-lo tornar a posar en funcionament, hem detectat que no s'havia creat el servei públic de bus urbà, pas previ imprescindible per poder licitar aquest servei. Per tal de legalitzar-ho, iniciem avui el procés de creació del servei de bus urbà, que consistirà en la creació d'una comissió d'estudi que redactarà una memòria justificativa definint els criteris socials, financers, tècnics i jurídics del nou servei. També redactarà la justificació de la seva viabilitat i la redacció del projecte de reglament que el regularà. Una vegada tinguem tota aquesta documentació treballada, es portarà a aprovació amb un ple ordinari i una vegada aprovat definitivament podrem licitar o iniciar els tràmits per la licitació del servei de bus urbà al municipi. La nostra voluntat és de realitzar totes aquestes tasques el més ràpid possible, perquè és una llarga demanda dels veïns, sobretot de les persones grans i amb mobilitat reduïda que tenim als barris perifèrics. Gràcies, Jordi. Els grups municipals, voleu fer alguna consulta, alguna aportació sobre aquest punt de l'ordre del dia? Socialistes? A nosaltres ens sembla bé la proposta i per tant hi votarem a favor. Moltes gràcies. El grup municipal de CIF? Bé, tal com ha dit el regidor de Mobilitat, es tracta d'un tràmit totalment necessari per poder licitar el bus urbà.
Solucions i Futur, Federació d'Independents de Catalunya, estem totalment d'acord amb que hi hagi un bus urbà. Aquest és necessari per millorar la mobilitat de tota la ciutadania, a part dels barris perifèrics, també d'alguns altres més, especialment d'aquells conciutadans que són més vulnerables i que no tenen familiars que en puguin tenir cura. El bus urbà millora la interacció social, l'autonomia de les persones al no necessitar d'una tercera per desplaçar-se, potencia el comerç del centre de Cervera i, a més, això no ho hem d'oblidar mai, el transport públic contribueix a tenir menys contaminació. Nosaltres hi votarem a favor. Gràcies. Alguna intervenció més abans de passar a la votació? Sí? Grup de Junts? Sí, tal com ha dit el regidor de mobilitat, és un servei molt positiu per a la ciutadania, és necessari crear-lo i per després poder-lo realitzar, i votarem a favor. Gràcies, Roser. Alguna intervenció més? Doncs passem a votació, si us plau. Vots a favor d'aprovar l'inici de la creació del servei municipal de bus urbà. Gràcies. Queda aprovat per 12 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Tot seguit passem ja al tercer punt de l'ordre del dia. En aquest cas correspon a l'expedient 149 del 2022, que és el debat i l'aprovació, si s'escau, del pla estratègic del Museu Comarcal de Cervera. Aquest punt correspondria defensar-lo a la regidora de Cultura, que avui no hi és. Per tant, agafaré la paraula jo per explicar aquest punt, que el vam debatre a la comissió informativa, amb la qual es van recollir aquelles aportacions que havien fet els grups municipals per buscar un consens sobre el pla estratègic. El pla estratègic del museu és un instrument, una eina, que ens servirà per saber què volem que sigui el museu d'aquí Cervera en el futur. Marca les seves línies mestres, amb una missió que és la de fer el que ja és el museu ara, no és un museu passiu, sinó que és un museu actiu, obert a la participació de la ciutadania. Un museu amb el qual Cervera pugui transcendir de les seves parets i que la gent de Cervera i la gent de fora el tingui com a un referent. De fet, correspon dir que el Museu de Cervera ja és un referent. És reconegut la seva vàlua i la seva feina a molts nivells. S'ha d'agrair, evidentment, a l'equip que el porta endavant, dirigit per la seva directora, la Carme Vergés, i ells mateixos són els que van impulsar al seu dia la creació d'aquest pla estratègic. Aquest pla estratègic va néixer a partir d'unes consultes que es van fer a la ciutadania, a les entitats, per saber quin model de museu volien. Tot això d'aquí ha anat evolucionant amb el temps. El fet de participar en la capital de la cultura catalana també li va donar una mica més d'impuls, i es va anar elaborant. Ja han participat amb ells el Departament de Cultura i sobretot l'equip del museu. Bàsicament, el pla estratègic el que recull és allà on es vol arribar. I es vol arribar amb un museu centrat en tres punts de la ciutat. El primer seria la casa museu, la casa Duran, on és ara, i el que es busca és, o que s'ha cregut oportú, és que aquesta casa ha de tenir, primer, més dimensió ocupant espais, però a la vegada ser una porta oberta al carrer Major i que sigui un punt de dinamització del carrer Major. Els altres dos punts corresponen a llocs emblemàtics de la ciutat en quant al seu valor que té com a patrimoni. Són dos punts, un és el de la Farinera, que té el seu contingut modernista, però a la vegada és un punt on va néixer vinculat al camp, vinculat a l'agricultura, i és un punt amb el qual es creu, o marca el pla estratègic, que hi haurà d'anar el que ara tenim tancat, Museu del Blat i la Pagesia. Però no solament això, sinó que ha de ser un lloc on potser ja estarà obert la participació de productors agroalimentaris de la comarca, i pot ser un lloc de debat per aquí. Tot el que es faci, evidentment, perdó?
dient que no, que no, sí, ho han comentat ara amb el, que no sé si se sent per YouTube. Sí, està fallant. Bé, doncs demanem disculpes al públic, però la tècnica ens falla en aquest sentit. Sí, està revisant. Està revisant. Sí, sí. Val. Seguim, doncs, aquest punt que havia dit de la farinera. És la línia mestra el que es pensa que ha d'anar allà a nivell museístic, però a la vegada, òbviament, la farinera és un edifici que està pendent de la seva assignació d'usos a través d'un pla director, i tot el que es pugui fer al museístic ha d'estar contingut o ha d'estar regit per aquest pla director. I el tercer punt és el corresponent a l'època barroca i al seu centre neuràlgic, com un element important del barroc, és l'edifici de la universitat, amb el qual també hi haurà d'haver una interpretació del mateix edifici i espais expositius amb el qual hi pugui haver en el seu moment exposicions centrades en el barroc. Evidentment, també és un edifici que té diferents usos i a més té diferents ocupants, diferents entitats ocupants, i que s'haurà de vincular tot sempre coordinat d'aquesta manera. Aquest pla estratègic és també un element fonamental, perquè si hi ha un pla estratègic és més fàcil que les institucions en Generalitat, diputacions, puguin invertir sobre ell perquè hi ha una línia a seguir. I també nosaltres entenem, així ho va entendre, ho va transmetre a l'equip del museu, s'ha recollit per les diferents regidories de cultura que hi ha hagut, i el que no vol és quedar-se aquí, ha de ser un projecte de ciutat. Per això la voluntat de la regidoria de cultura ha sigut portar-lo a aprovació del ple, quan en realitat és un instrument intern que es podria ser aprovat per òrgans inferiors. Doncs entenem que ha de ser un projecte de ciutat. El fet de ser un projecte de ciutat necessita que el ple el valori, i el ple el valori, i si és positiu el valori bé. Per això també s'ha fet abans de portar-lo al ple, tant a la comissió informativa com a una reunió posterior, el que s'ha fet és adaptar-lo a aquelles qüestions que podrien ser controvertides entre els diferents grups, i el que s'ha fet la redacció final és el que es va aportar a la darrera comissió informativa, amb què s'hi han incorporat les darreres modificacions que hi va haver. Bé, fins aquí la meva intervenció, disculpeu si he sigut massa llarg, i dono la paraula als grups si volen manifestar-se. El grup de socialistes, sisplau. Sí, ara nosaltres no hi votarem en contra, donat de que, clar, es necessita aquest pla per poder tindre accés a subvencions i a poder fer aquest museu més gran. Ara bé, tampoc no hi votarem a favor, perquè nosaltres en realitat també pensem que ocupar un espai a l'edifici del sindicat, bueno, que sigui un espai museístic, em sembla que no és favorable ni per l'edifici ni per la zona, perquè pensem que és una cosa estàtica, la qual sí, de tant en quant algú va veure el museu de la pagesia, alguna escola hi va allà, miren el museu, està molt bé, però pensem de que no hi dona vida amb aquest edifici, i per tant pensem que s'hauria de fer un altre tipus d'actuació en aquest edifici, i per tant nosaltres en aquest cas ens abstindrem. Gràcies, Ramon. Solucions i futur? Doncs sí, avui porteu a ple un pla estratègic que s'ha elaborat a través d'un procés participatiu, i per tant acaba en certa manera, no, la tasca que es va iniciar en la legislatura passada. Estem davant d'un full de ruta dinàmic, amb plans d'acció i models de gestió que han de permetre ser més eficients, més coordinats i treballar de manera més transversal dins de la paeria. Aquest pla hauria de servir
per acostar la cultura a la ciutadania, en lloc de que la ciutadania s'acosti a la cultura. És un pla ambiciós, força ambiciós, implicarà esforços pressupostaris en els propers anys, i ho has mencionat tu, Joan, no? Caldrà unes dotacions mínimes anuals per poder accedir a les subvencions de la Generalitat. Subvencions que alhora són totalment necessàries per adequar i reorganitzar els diferents espais previstos que hi ha en aquest pla i que ja heu mencionat explicar l'expedient. Hi ha previstes diferents accions que poden servir per dinamitzar i visualitzar tot el carrer Major. Això ens alegra força. Accions que alhora estan pensades per fer-les coordinades amb altres entitats que també estan ubicades en el carrer Major. Un pla centrat en els objectius de desenvolupament sostenible 2030, objectius que estan clarament definits i concretats. Nosaltres, Solucions i Futur, Federació d'Independents de Catalunya, estem d'acord en línies generals amb aquest pla, tot i que tenim algunes discrepàncies en algun dels objectius i, o, en alguns casos és i, en altres és o, en la manera de dur-los a terme. Però, com he dit al principi, és un pla dinàmic, un full de ruta, que pot variar segons les necessitats i possibilitats que hi hagi en cada moment. I com les bondats del pla pesen molt més que les discrepàncies que puguem tenir, nosaltres hi votarem a favor. Gràcies, Asso. Algun grup més vol intervenir? Junts? És un document que posa les bases del futur del museu, però a l'hora de ser un document viu que pugui anar incloent les necessitats que s'hagin presentant. Hi votarem a favor. Gràcies. Alguna intervenció més? Jo només volia comentar el següent, sobretot comentant el comentari que heu fet els socialistes, és un document viu, marca les línies estratègiques, és a dir, es posa el camí indicant quina ha de ser la direcció, però el camí s'haurà d'anar fent entre tots durant aquest temps, és a dir, el fet de que hi hagi un espai museístic, digue-n'hi centre d'interpretació del blat, digue-n'hi Museu del Blat, digue-n'hi el que vulguis, l'edifici de la Fenidera no té per què hipotecar-lo per res més. Perquè evidentment els usos que tindrà aquell centre els definirà també entre tots el pla director que pugui proposar als equips tècnics que l'estiguin redactant. En aquest sentit, s'ha de tenir en compte que el pla estratègic marca objectius i també fa propostes, que és el que comentàveu, els de si fa unes propostes d'inversió que es podran tirar endavant si hi ha la suficient dotació pressupostària per fer-ho, i si no hi ha la suficient dotació per fer-ho ni hi ha les suficients subvencions, els terminis segurament es podran allargar. I sobretot és un document viu, en el sentit que aquest pla estratègic ara comença així. Potser anem parlant entre ells i modifiquem no tant les línies generals, les línies mestres, perquè aquestes són ambicioses, són generalistes, sinó les concrecions en algun moment es poden anar modificant i a més com diem abans, continua sent participatiu. És a dir, serà la ciutat de Cervera la que hauria de dir a través de les seves entitats durant els diferents passos que es facin si hi ha d'haver alguna reorientació, diguem-ne, en quant a la plasmació en pràctica del pla estratègic. Bé, no dic res més, voldríeu... Perdó, alguna aportació més? Doncs si us sembla bé, passem a la votació. Vots a favor d'aprovar el pla estratègic del Museu de Cervera? Gràcies. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat el pla estratègic per 10 vots a favor, cap vot en contra i dues abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia, el punt número 4, que correspon a l'expedient 302 del 2022, que és la modificació de l'ordenança fiscal número 3 que regula l'impost de l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, també conegut com a plusvàlua. Dono la paraula al regidor d'Hisenda, Jordi, si vols comentar algun.
Sí, en aquest punt proposem la modificació de l'ordenança fiscal de l'impost d'increment de valor de terrenys de naturalesa urbana. Ens basem en el model d'ordenança que ens ha treballat i ens ha presentat l'organisme autònom de gestió i recaptació de tributs de la Diputació de Lleida i té l'objectiu d'adequar-se a la sentència del Tribunal Constitucional perquè sigui conforme a llei. L'objectiu d'aquesta taxa és gravar l'increment del valor d'un immoble en una transmissió o adquisició. En aquesta proposta presentem dues bonificacions amb l'objectiu d'atenuar la càrrega impositiva en els casos de transmissió per mort als seus hereus, sempre que sigui al seu domicili habitual. Presentem una bonificació d'un 95% en cas de convivents en la mateixa vivenda habitual i un 50% de bonificació a hereus en el cas que siguin de primer grau i estiguin empadronats al municipi, amb l'objectiu d'evitar la despoblació i premiar estar empadronat al municipi. La base de càlcul d'aquesta taxa es basa en el valor cadastral del sòl. La determinació de la seva base imposable resultarà de la multiplicació del valor del terreny pel coeficient que correspongui al període de generació de l'increment del valor. Aquesta taula de coeficients forma part ja i consta a la normativa, a la proposta d'ordenança. A partir d'aquí, amb aquesta base imposable, s'aplicarà un tipus de gravamen. La llei marca que pot ser d'un 30% i proposem que sigui d'un 25%. En l'estudi que es va realitzar, en el cas de mantenir el tipus anterior que teníem, que era un 14%, els ingressos d'aquesta taxa als pressupostos municipals es reduïen notablement. Per aquest motiu i per tal de mantenir un nivell semblant d'ingressos al d'exercicis anteriors, proposem aplicar aquest 25%. Aquesta base de càlcul és la plusvàlua objectiva, que es determina amb aquests coeficients per calcular la base imposable. Però la norma també dona la possibilitat de calcular aquest import en la base de la plusvàlua real. En aquest cas, de compra-venta, si l'import de base imposable, l'increment del valor real, és inferior al càlcul de la plusvàlua objectiva, el subjecte passiu pot demanar a l'administració que apliqui la base imposable més favorable. Més o menys això seria una mica el resum de la proposta de modificació de la taxa que portem avui a ple. Gràcies, Jordi, per l'explicació entenedora. Si us plau, els grups, voleu manifestar-vos amb algun aspecte d'aquest punt, socialistes? Sí. A veure, nosaltres, ja començant des del començament, nosaltres ja considerem que el valor cadastral del sòl a Cervera ja està a un nivell que pràcticament nosaltres pensem que no li correspon. O sigui, estem molt per sobre de lo que realment és en una ciutat com Cervera. Si a més, amb això, ara que teníem l'oportunitat de, o sigui, tenim una forquilla de ficar-hi un coeficient entre el 0 i el 30%, ficar-li un 25%, em sembla que és una mica exagerat. Nosaltres pensem que, per exemple, amb un 15%, encara que l'Ajuntament recapti una mica menys, entens? Quadraríem una mica el tema del valor cadastral del sòl. I llavors, a veure, jo entenc, per exemple, que hi ha llocs, hi ha, per exemple, Sant Cugat és una cosa, Pedralbes és una cosa, La Moraleja és una cosa, Cervera és una altra cosa. I llavors sempre intentar anar amb les forquilles aquestes amb les quals tenim una mica d'elecció a l'Ajuntament, sempre intentar anar cap al màxim, em sembla que nosaltres no ho faríem. I per tant, nosaltres hi votarem en contra. Gràcies, Raymond. Solucions de futur? Sí. Bueno, jo agraeixo l'explicació que ha fet el Jordi perquè l'ha fet molt ben feta. Nosaltres la tornarem a fer. Si fa o no fa, ve a dir el mateix, però des d'un punt de vista un pèl diferent. Per entendre aquesta ordenança, la volem desgranar. Per fer això hem de tenir clar dos conceptes. Un és la base imposable, o valor que se li aplicarà al bé, i l'altre és el tipus impositiu, o tant per cent que aplicaran al valor, que com a resultat donarà la quantitat que tocarà pagar.
En primer lloc, mirarem com es calcula la base imposable. Aquesta es calcula aplicant al valor catastral del sòl un coeficient que varia segons els anys que fa des de l'última transmissió. Aquest coeficient té un rang de valors des d'un mínim fins a un màxim. I en aquesta ordenança, l'equip de govern proposa aplicar el valor màxim en tots els casos. En segon lloc, mirarem com s'aplica el tipus impositiu. La llei estableix que el tipus màxim que es pot aplicar és del 30%, com bé has dit, i en l'ordenança que es vol aprovar el tipus que es fixa és del 25%. És a dir, en aquest cas no s'arriba al màxim que estableix, però pràcticament duplica el que s'aplicava fins ara, que era del 14%. Nosaltres pensem que amb la que està caient, el llum, el gasoil que estan pels núvols, la farina, el pa i productes bàsics que s'apugen contínuament, ara no és el moment de doblar els impostos. I més tenint en compte que aquest any la paeria ha tingut uns ingressos extra de més de 400.000 euros via subvencions. Per aquest motiu nosaltres hi votarem en contra. Gràcies. Vols, regidor, vols respondre? Només a tall una mica de numèric del fet de si haguéssim mantingut el 14%, que és el que teníem fins ara amb aquesta nova modalitat de taxa, posaré uns exemples, només amb el model de 5 anys de període de transmissió, és a dir, que tens la propietat i al cap de 5 anys es fa la transmissió, més o menys es mantindria el mateix import de recaptació en 5 anys. Amb 7 anys es reduiria la recaptació un 50%, amb el tram dels 7 anys. Hem agafat uns quants números, diguem, per veure que la justificació d'incrementar del 14% al 25% no vol dir que incrementarem la imposició, diguem, amb els contribuents, sinó que el que fem és intentar mantenir una mica els recursos de l'Ajuntament. En el cas dels 11 anys, per exemple, si apliquéssim un 14% de taxa, reduiríem la recaptació un 75%. I en el cas de 20 anys o més, reduiríem la recaptació un 25%. Més que res, intentem a nivell de números de l'Ajuntament o de pressupostos municipals mantenir una mica la línia dels ingressos per poder cobrir, diguem, els pressupostos que hem aprovat el 2022. I per acabar, en principi aquest és un impost que és un rendiment de capital. Llavors, tampoc no crec que afecti a la gran majoria de persones que... No, vull dir que no és una taxa generalista que s'afecti a tothom. Estem d'acord amb el que tu dius, segurament els estudis, els números que planteges són correctes, però clar, aquí hi ha una cosa que per nosaltres és important. També és cert que aquest any hi ha uns ingressos extres de 400.000 euros via subvencions. Nosaltres no estem dient que l'Ajuntament no ho hagi de fer en un futur. Nosaltres diem que aquest moment creiem que no és apropiat. Això per una banda. Per la segona qüestió, m'estàs parlant a set anys vista amb les bases d'avui en dia, però tenint en compte que les bases d'avui en dia són les bases que són molt baixes vista el que hi havia abans, tot i ser altes són molt baixes. En el moment que aquestes bases s'apugin, que això no s'avisarà ni a la paeria ni al contribuent, perquè això ho farà des del catastre, automàticament qui pagui la plusvàlua en aquell moment pagarà el doble. I si d'aquesta manera, des de la paeria, des del municipalisme, es pot pal·liar en certa manera i a les ja castigades economies familiars, doncs, home, nosaltres crec que està bé fer un esforç, tenint en compte que aquest any la paeria té 400.000 euros de més d'ingressos. Un grup no ha manifestat res. Bé, jo només volia recordar que també no és perquè sigui l'ordenança, sinó que la normativa el que ara possibilita és el que ha comentat el Jordi abans, el mateix tributador en el seu moment pot mirar si li és més favorable aplicar com a base el valor catastral o aplicar com a base la diferència entre l'adquisició
actual que té de l'aquella oferta a l'anterior, la qual també pot limitar, és una cosa més a favor del treball del tributador, tenint en compte també de que a nivell global l'ingrés que farà la paeria per aplicant aquesta ordenança serà inferior al que hagués fet si no s'hagués modificat la llei. El nostre grup també votarà a favor. Alguna contribució més? Doncs sense més d'això passem a votació. Perdó, sí. Sí, no, només una cosa, que aquest punt que el vam tractar a la informativa de que s'avisés al contribuent quina era la més favorable, a nosaltres també ens sembla una molt bona idea i que en el fons no estem aquí per enganyar la gent, sinó per ajudar-los i facilitar-los, i perquè llavors també es crea una diferència entre els que tenen més i els que tenen menys. Els que tenen més sempre van més ben assessorats que els que tenen menys. Per tant, si des de la mateixa paeria tu ja els informes quina és més favorable, nosaltres això també ens sembla bé. Sí, des de la paeria el que es farà, evidentment, és dir aquesta possibilitat. La qüestió està que a la paeria hi ha una de les dues que no pot calcular, perquè ignore el preu anterior de la venda, en el cas de que s'hagi de fer per diferència entre una cosa i l'altra. Sí que podem informar que es faci i, evidentment, si ens venen amb les escriptures, els podem ajudar a fer el càlcul, això sí. Però en principi és unes dades que no estan en el nostre poder, per tant, informar concretament no. Ho faríem assessorar, per d'alguna manera. Informar del que li és millor no. De fet, totes maneres, sempre és el contribuent el que ha d'impulsar, però evidentment nosaltres l'hem d'informar de que pot impulsar. Si no hi ha més intervencions, passem a votació. Vots a favor per aprovar l'ordenança? Vots en contra? Bé, no hi haurà abstencions. Queda aprovada l'ordenança per 8 vots a favor, 4 vots en contra i cap abstenció. Avancem amb el següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas ja és el punt número 5, que correspon a l'expedient 346 del 2022, que és un reconeixement extrajudicial de crèdits. Correspon a aprovar unes factures que no s'han pogut aprovar pel procediment ordinari per diferents causes, i ara el regidor d'Hisenda ens explicarà els motius. Són tres relacions de factures del 2021, unes sense suficient partida pressupostària i algunes que quan s'han registrat no tenien la correcta tramitació administrativa que calia. La relació número 18 és un incompliment de la normativa contractual, en el qual són un conjunt de factures que caldria licitar al servei. Són bàsicament factures de jardineria, per un valor de 1.844 euros. La relació 19, també incompliment de la normativa contractual, en aquest cas són de subministraments, en la que també caldria la seva licitació, per un import total de 1.868 euros. I finalment la tercera relació, que és la relació de factures número 25, aquí hi ha unes que són amb incompliment de la normativa contractual, com les dues anteriors, i també hi ha algunes que no tenien suficientment crèdit pressupostari al moment de ser registrades. L'import d'aquesta relació de 25 és de 39.482 euros. Per part de l'equip de govern i de la regidoria, considerem que hem començat a posar fil a l'agulla perquè aquesta situació la reduïm significativament, i sí que no es produeixi, això seria l'objectiu, el que passa que sí que intentarem que almenys reduir-la al màxim possible, i les actuacions que estem treballant i esperem veure els fruits el més aviat possible és la creació de la unitat de contractació que es va realitzar a finals de l'any passat per tal de millorar tot el tema de la contractació i de la licitació dels serveis i subministraments que contractem des de la paeria, i també la millora en la gestió de les partides pressupostàries amb un millor control de la despesa per part dels responsables i dels validadors de les partides pressupostàries. I aquí estem. Gràcies, Reig. Jordi,
socialistes, si voleu fer algun comentari. Nosaltres ja ens abstindrem. Gràcies, Raimon. El grup de Solucions i Futur. Sí. Bé, nosaltres, abans de parlar d'aquest punt, volem manifestar-vos la nostra decepció de que en aquest ple no es porti la modificació pressupostària necessària per complir amb l'obligació que té la paeria amb els seus treballadors. I ho he dit bé, he dit obligació. La paeria té l'obligació de pujar un 2% el sou dels seus treballadors per aquest 2022 i, de manera conscient, ja no es va incloure aquesta pujada de sou en els pressupostos que es van presentar a finals de desembre i pels motius tècnics no es van poder portar en el ple del extraordinari de modificació de pressupost que vam fer en el passat mes. No ens estranya a nosaltres que coses que us demanem no es facin, d'acord? Però faltar la paraula que heu donat als treballadors a la mesa negociadora n'és una altra. A la mesa negociadora del mes passat, Joan, a una pregunta d'una membre de comitè que va preguntar quan podrien cobrar aquest 2%, es va dir que es portaria la modificació pressupostària en aquest punt. Clar, és molt lamentable que els treballadors hagin d'esperar com a mínim 2 mesos més, fins al proper ple, per cobrar el que se'ls ha de pagar per dret, el que els hi pertoca. I tot això només per una decisió de l'equip de govern, perquè vosaltres, Esquerra Més, CUP i Junts, vau decidir en el moment de fer els pressupostos que era millor repartir els diners per fer les diferents regidories en lloc de tenir en compte els treballadors, que són els que us permeten poder fer totes les actuacions de les regidories. Pensem, i per això ho estem dient avui aquí en aquest ple, que cal un compromís ferm de l'equip de govern de quan pagarà aquests endarreriments a tot el personal. I ens agradaria molt, ja que hem entrat a aquest punt amb una modificació de crèdit, que hi hagués un compromís per part vostra avui en aquest ple. Dit això, ara tornem cap al fil del punt que ens ocupa i, com en tots els plens ordinaris, doncs hi ha un punt de reconeixement extrajudicial de crèdit. Aquesta vegada no tan sols són factures que no van seguir la base de contractació, sinó que també hi ha factures que no tenien prou pressupost. El que passa que Jordi discrepa una mica, tu has dit que eren de l'any passat, i en l'expedient hi posa que són de l'exercici en curs. I llavors, per tant, a mi m'agradaria que s'aclarís si aquests 39.482 euros són factures de l'exercici en curs o són factures de l'exercici passat. Vale? Perquè jo potser ho he vist malament. Clar, no tenir suficient crèdit al començar l'exercici, quan acabem d'aprovar el pressupost, doncs és un problema en certa manera, però això és el que fa pensar que no s'hagi seguit el procediment de contractació fins que s'ha dotat les partides dels suficients diners. No? La interventora també en l'expedient diu que ja s'ha esmenat aquesta falta de diners per poder pagar, i nosaltres, com que ara ja hi ha diners de la partida i són serveis prestats, com sempre fem, ens abstindrem. Algun grup vol fer algun comentari? Si no, donaré la paraula al regidor si vol respondre a alguna de les aportacions. Després parlaré jo també. Bé, sabeu perfectament, i és cert el que dius, com el comitè d'empresa es va comentar el fet de que és el ple qui ha de decidir la pujada. Pot ser el 2% és el que indica el Ministeri amb els seus pressupostos generals, però pot ser una alta quantitat. El compromís que vam agafar amb el comitè d'empresa era de que seria un 2% i que el pagaríem, si era possible, amb aquest ple. Evidentment, amb aquest ple, aprovar la modificació amb aquest ple, no podem aprovar encara la modificació, i el nostre compromís polític és que la voluntat és que es pagui quan se pugui fer la modificació pressupostària, en aquest cas correspondrà al mes de juny, a no ser que fes amb algun ple extraordinari abans, per aquest motiu o per qualsevol altre, però no ho tenim previst, i pugui estar la qüestió feta en aquell moment. O sigui,
pujada serà d'un 2%, això és així, evidentment amb efectes retroactius des del primer dia de l'any o de l'exercici, i es farà quan es pugui disposar dels diners a través de l'aportació del romanent de l'any anterior. Perdona, Joan, no podem posar, no podem assegurar que serà en el proper ple ordinari. La voluntat nostra és que sí, sí, això serà si tenim disponibilitat del romanent i els equips de la paella em consta que estan treballant amb ells. Pues serà bo si pot ser el mes de juny almenys, que no es demori més ja, perquè haurà passat mig any. Gràcies. D'acord. Jordi, vols continuar amb la resta de... Bueno, referent a lo que és la relació 25, si cas ho mirarem. En principi la proposta són factures corresponents a l'exercici 2021, però ho revisarem. Si tu creus que són del 2022, ho revisarem. No, potser ho he entès jo malament, o potser ho he llegit malament, per això he dit que aquí no ho tenia clar. Algun grup vol fer alguna aportació més? Doncs passaríem a la votació. Passem a vots a favor en què hem aprovat aquest reconeixement extrajudicial de crèdits que s'ha portat al ple d'avui. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat l'expedient d'aprovació extrajudicial de crèdits per 8 vots a favor, cap vot en contra i 4 abstencions. El següent punt de l'ordre del dia correspon a l'expedient 61 de l'any 2022, que en aquest cas és la informació que es dona al ple sobre el període de pagament i de morositat de la paeria amb les seves factures. Dono la paraula al regidor. Bueno, és l'informe trimestral del quart trimestre del 2021 respecte al període mig de pagament, tant de la paeria com dels seus organismes autònoms. Destacar que aquest quart trimestre del 2021, el que és el període mig de pagament de la paeria, està en els 27 dies, hem rebaixat, diguem, els darrers trimestres aquest període mig de pagament, i com hem dit en el punt anterior, respecte a la millora de la validació de les factures que estem treballant, esperem fins i tot millorar aquests terminis de pagament des de la paeria. Gràcies, Jordi. Algun grup vol fer algun, o demanar alguna puntualització? Socialistes no. Solucions i futur? Joan? Però, nosaltres els volem felicitar, perquè s'ha reduït considerablement el temps mig de pagament. I en aquest sentit, pues, el sol·licitem perquè això és un benefici per a tots els proveïdors. Gràcies, Joan. Algun grup més vol intervenir o vol demanar més, més informació sobre aquest informe? Doncs bé, donem el punt per acabat i passarem al següent punt, en aquest cas el punt número 7, també és un informe d'intervenció que en aquest cas és per la valoració de l'estat d'execució del pressupost del quart trimestre del 2021. Regidor? Bueno, aquest és un informe anterior de tresoreria. També aquest sí que és d'intervenció i és referent a l'execució del quart trimestre del 2021 i al compliment de l'objectiu d'estabilitat. Destacar a trets generals, diguem que a nivell d'ingressos, el bon nivell de compliment dels ingressos previstos, sobretot en el tema de les previsions d'impostos directes, indirectes i taxes i preus públics, a nivell general. I a nivell de despeses, destacar també a trets generals que el nivell d'execució està en la línia del pressupost aprovat i potser destacar, diguem, que el capítol en el qual estem més baixos a nivell d'execució és el capítol d'inversions,
on caldria fer un esforç per tal d'elevar el nivell d'execució d'aquestes partides. I per acabar, dir que a nivell de pressupost consolidat complim els objectius d'estabilitat pressupostària i de deute públic segons informe d'intervenció. Gràcies, Jordi. Algun grup vol demanar informació al respecte? D'acord, doncs donem la informació per transmesa i passaríem ja al següent punt de l'ordre del dia. Passarem ara a les mocions presentades pels grups municipals. En concret se n'han presentat tres. La primera, que correspon a l'expedient número 372, és una comissió presentada pel grup d'Esquerra més AM en defensa del cànon de residus. Passarem a llegir només, diguem-ne, els acords i farem una petita introducció del motiu de la presentació. Aquesta moció té la voluntat de demanar als ajuntaments que recolzin, en aquest cas, la llei catalana que existeix sobre residus, que estableix un cànon que durant un temps s'ha estat utilitzant bàsicament per sostenir la recollida selectiva de residus. Espanya ara vol fer una regulació sobre els residus i posar un cànon que anul·li o que pugui anul·lar, segons com es desenvolupi la tramitació de la llei estatal, pugui anul·lar aquest cànon de residus. Evidentment, la recollida de residus selectiva a Catalunya és un èxit, és un model d'èxit. Creiem que el fet de poder perdre aquesta font de finançament, aquesta recollida, que és el cànon, podria anar en detriment del seu bon funcionament i del seu creixement, i per tant nosaltres el que fem és presentar aquesta moció amb el sentit d'intentar que la tramitació d'aquesta llei estatal pugui o respecti la capacitat que té de financera la Generalitat per poder recaptar els residus i seguir endavant amb el seu destí. Els punts bàsicament són que l'Ajuntament de Cervera dona suport al cànon de residus de Catalunya i que se suma al manifest impulsat per diferents institucions, entitats, personalitats i personalitats en la seva defensa. L'Ajuntament de Cervera demana que es modifiqui l'articulat de la llei de residus i suelos contaminados per a una economia circular, per tal que els cànons establerts a l'esmentada llei només s'apliquin a aquelles comunitats que no disposin d'un impost amb les mateixes característiques, així com que es blindi el cànon català tal com es coneix fins ara, un model de fiscalitat ambiental pioner, òptim i positiu, nascut de gran consens polític i social a Catalunya. Tercer, de no ser així, demana als grups parlamentaris que votin en contra de la seva aprovació al Congrés de Diputats i al Senat. Que la Paeria de Cervera es compromet a continuar donant suport als programes de reciclatge, reducció i reutilització al seu municipi, així com a l'aplicació de l'economia circular. La Paeria de Cervera es compromet a donar suport a l'Agència de Residus de Catalunya en l'aplicació del cànon de disposició de residus i a la defensa d'aquesta mesura fiscal. 6è. S'acorda donar trasllat d'aquest acord a l'Agència de Residus de Catalunya, al Departament d'Acció Climàtica i Alimentació i Agenda Rural, als grups parlamentaris catalans al Congreso i al Senado i al Ministeri de Transició Ecològica i el Reto Demogràfic. Aquest és el contingut, diguem-ne, dels acords que demanem avui al ple que els acordi i els aprovi. Alguna intervenció d'algun grup, si us plau, socialistes? Sí, nosaltres, per raons òbvies, votarem en contra. D'acord. Si us plau, Solucions de Futur? Nosaltres hi votarem a favor, no hi votarem en contra. Nosaltres hi votarem a favor. Nosaltres pensem que treure competències de l'administració pública que tenim més propera al municipi per donar aquestes competències a una administració molt més llunyana no és bo pel propi municipi. Nosaltres hi votarem a favor, totalment a favor de la moció. Gràcies, Assun. La resta de grups voleu intervenir? CUP, sisplau. Sí. Totalment d'acord amb aquesta moció, la qual ha estat treballada també per part del nostre grup polític de la CUP, tant al Parlament com al Congreso Espanyol.
espanyol i res, totalment d'acord i endavant amb la moció. Gràcies. Alguna aportació més? Junts? Hola, des de Junts, que la Generalitat pagui el cànon de residus a favor de l'Estat és un atemptat a les competències de la Generalitat i a la bona feina feta en recollida de residus a Catalunya en els darrers anys, amb un increment notable de la recollida selectiva i la seva posterior revalorització, tant els residus postens als habitatges com en els industrials i els de la construcció. Passant a un cànon estatal no finalista suposa un retrocés incomprensible en aquest procés. Per tant, hi votem a favor. Gràcies. Jo ara només demanaria, la moció l'ha presentat el grup d'Esquerra Més AM, si hi ha algun altre grup que es vulgui adherir com a presentador de la moció, que ens ho digui o que ho digui a secretaria després d'això. Si no, a part de la votació, evidentment. Doncs si us sembla bé, passem a la votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? No hi ha abstencions. Queda aprovada la moció per 10 vots a favor, 2 vots en contra i cap abstenció. Passarem a la següent moció. En aquest cas, una moció presentada també pel grup d'Esquerra Republicana, que és una moció per donar suport a les mesures que es puguin emprendre contra l'exclusió financera. Bé, és de domini públic que darrerament tant les associacions de gent gran com les associacions, en aquest cas, de municipis, sobretot de micropobles, però també la Federació Catalana de Municipis i també l'Associació Catalana de Municipis, totes estan reclamant que les entitats financeres deixin aquest costum que han fet darrerament de tancar oficines i després de les oficines tancar els caixers, el qual fa que sobretot en llocs petits, però també en llocs grans, la gent hagi de desplaçar-se molt per poder anar a obtenir serveis bancaris i fins i tot hagin de desplaçar-se per poder treure diners. Aleshores, el motiu aquest d'aquí és una associació que nosaltres la portem aquí, però que l'associació no és nostra, sinó que és de l'Associació Catalana de Municipis, de l'Associació de Micropobles de Catalunya i de la Federació de Municipis de Catalunya, i per tant, si us sembla bé, llegim això també com hem fet abans, només els acords. Primer acord, mostrar la preocupació de la Paeria de Cervera per la situació d'exclusió financera en què es troba la gent gran del nostre país i bona part del nostre territori. Segon, denunciar la gestió feta per part de les entitats financeres que, malgrat tenir beneficis i en alguns casos ajuts del sector públic, no han incorporat a la gestió de les seves entitats el dret a la inclusió financera tant de persones com de territoris. Aquesta exclusió és la conseqüència de prioritzar els resultats financers i obviar la responsabilitat social corporativa envers els seus clients i els territoris on viuen. Tercer, instar les diferents institucions i administracions amb competències en l'àmbit financer a actuar de manera immediata per revertir la situació, impulsant mesures tant en l'àmbit legislatiu com en el de la gestió per revertir la situació. Quart, instar el govern de l'Estat a vetllar per al compliment per part de les entitats financeres tant del Reial Decret Llei 1/2021 de protecció dels consumidors i usuaris per fer front a les situacions de vulnerabilitat social i econòmica com del protocol estratègic per a reforçar el compromís social i sostenible de la banca signat el passat 21 de febrer. L'objectiu és reforçar l'atenció a la gent gran, especialment de manera presencial, ampliar els serveis de caixa i adaptar els serveis bancaris a les necessitats de la gent gran. Cinquè, donar suport a la iniciativa del Govern de la Generalitat que ha presentat una proposició de llei per garantir el servei de caixer automàtic en els municipis en risc d'exclusió financera. Aquesta garantia s'haurà de fer
tal com es descriu en el text de la proposta, a càrrec de les pròpies entitats financeres, de manera voluntària o a través de la creació d'un fons que hauran de dotar les pròpies entitats. En cap cas, aquest servei bàsic ha d'estar finançat amb diners públics. Sisè, instar els partits polítics amb representació al Congreso de los Diputados que presentin, tramitin i aprovin la proposició de llei que impulsa el Govern de la Generalitat. Setè, comunicar aquests acords al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat, al Congreso de los Diputados i a la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. Aquests són els acords que portem avui a debat i aprovació del ple. Algun grup municipal vol manifestar-se? A nosaltres ens sembla bé la proposta i per tant hi votarem a favor. O la moció, perdó. Gràcies. Grup de Solucions i Futur. Bé, doncs Solucions i Futur, Federació d'Independents de Catalunya. Tot i que estem d'acord amb el contingut de la moció, no estem dins els que la portem al ple perquè el que veiem és que és insuficient el que es demana en aquesta moció. Fa anys que la banca està preparant l'escenari que hi ha ara. Aquest escenari es va començar quan es va obligar a fer desaparèixer les caixes d'estalvi i van tenir de passar a ser bancs. En aquell moment ja hi va haver una forta pèrdua, tota l'obra social que tenien les caixes d'estalvi. Una pèrdua que va tindre un fort impacte a tot el territori català, que era on estaven més implementades. Després de la bancarització del sector financer, va venir la concentració, via absorció o compra a preu d'escàndol de les entitats, deixant el sector amb molts pocs grans bancs. La pandèmia els ha servit per reduir el servei d'atenció i redirigir-lo cap al servei telefònic, com han fet molts altres sectors, no han sigut els únics. Entre ells, el sector públic també ho ha aprofitat. Però el Banc d'Espanya i el Govern d'Espanya, junt amb la resta de tots els partits polítics que no heu aixecat ni un dit per protestar, sou els que heu permès eres injustificables als grans bancs que estaven encaminats única i exclusivament a abaratir costos a base de reduir els serveis essencials als seus clients. De manera que l'escenari que ara tenim és un servei car, despersonalitzat, amb exclusió financera, per una banda, per la bretxa digital, no sols de les persones grans, també d'aquelles que tenen pocs coneixements digitals, d'aquelles que no entenen l'idioma, d'aquelles que no saben ni llegir ni escriure i no necessàriament són grans. I també amb exclusió financera en funció de on viu el client. Ens estem trobant en una clara desatenció en el món rural. I un servei que repercuteix negativament en tot el sector comercial, reduint i limitant tota l'operatòria de canvi i de necessitats puntuals que puguin tenir. La moció només es centra en demanar a institucions superiors el que creiem que s'ha de fer i en cap cas concreta o planteja el que pot fer el municipi per revertir aquesta tendència o, si més no, per pal·liar-ne els efectes negatius. I trobem a faltar polítiques municipals compromeses amb la nostra ciutadania i polítiques compromeses que gravin aquelles entitats que no tenen una visió clara de servei cap al client. No oblidem que els bancs treballen amb els nostres diners. La matèria primera que ells fan anar és dels seus clients. Per tant, l'administració pública ha d'exigir que els beneficis que tenen han d'anar acompanyats de serveis suficients i gratuïts per evitar la situació en la que ens trobem ara. Nosaltres votarem a favor perquè és un primer pas, però instem a l'equip de govern de la Paeria a que hi posi el seu gra d'arena, que sigui valent i que faci polítiques efectives per pal·liar no només la problemàtica de l'exclusió financera, sinó també la de la despersonalització. I ens oferim a formar part dels grups de treball que es puguin crear en aquest sentit. Gràcies per l'aportació. Algun grup més vol manifestar-se? CUP?
com a grup municipal veiem imprescindible, davant de l'obligatorietat del propi sector públic d'haver de treballar amb entitats bancàries, tant en l'administració pública com en la privada, la creació d'una banca pública, i no estar amb les mans lligades davant d'un sector bancari sense cap vocació de servei públic. Aquesta, diguem, seria la declaració generalista respecte a aquesta moció. Respecte a les propostes, per lo que deia el grup Solucions i Futur, concretes al municipi de Cervera, proposem, tal com vam dir a la comissió informativa, estudiar la implantació d'una taxa als caixers automàtics per ocupació de la via pública, els que estan en façana, que fins ara no estava del tot regulada, i que convocarem l'equip de treball que ja està creat per tal de treballar i aprofundir, diguem, en la normativa d'aquesta taxa que volem crear. I també proposem a la paeria estudiar la creació de punts d'acompanyament digital, tant en el sector bancari com en d'altres sectors. Com molt bé deia l'Assun, hi ha moltes persones que no tenen aquestes facilitats i creiem que des de l'Ajuntament o almenys des d'alguna institució pública, ja sigui l'Ajuntament o potser el Consell Comarcal, s'estudia la creació d'aquests punts d'acompanyament digital, que creiem que podrien ser una bona mesura, diguem, per millorar el servei. Des de Junts per Cervera estem plenament d'acord amb aquesta moció consensuada amb totes les entitats municipalistes. Per tant, doncs, ens adherim a presentar aquesta moció al ple d'avui i estem totalment d'acord. Ens trobem en un procés de canvi en l'estructura bancària que deixa molta gent, especialment gent gran, però també d'altres col·lectius vulnerables, molt desprotegits i pràcticament a fora del mercat bancari. Quan l'operativa bancària avui en dia s'ha fet totalment necessària del dia a dia de qualsevol ciutadà, d'aspectes tan vitals com pagar els rebuts de l'aigua o l'electricitat. Alhora, aquesta mancança encara és més agreujada en els municipis rurals que conformen la Segarra. Com a mínim, a Cervera tenim caixers electrònics, però la majoria de la resta de municipis segarrencs no hi ha ni un caixer, ni molt més una oficina. Amb la complicació del dia a dia per treure diners per anar a comprar o per fer gestions en les quals fa falta feu amb la intervenció bancària. Per tant, hi votarem a favor i ens en deim. Moltes gràcies per l'adhesió i pel manifest de vot. Evidentment, la voluntat que es veu, que es plasma aquí amb els grups del ple, és de que aquest primer pas que estem donant, que està impulsat des de l'àmbit municipalista, potser per això s'ha descuidat alguns col·lectius, ha de tenir un reflex o s'hauria de treballar a nivell de Cervera, com ha dit el Jordi. Tenim el grup de treball de taxes, que pot ser un dels punts amb els quals es podria començar a treballar. Entenem que és una bona proposta i també entenc que el fet de tirar endavant aquesta moció és obrir una porta a un camí que hem d'anar treballant. Passem a votació, doncs. Vots a favor de la moció? D'acord, queda aprovada la moció per 12 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Cal recollir que el grup de Junts ha manifestat expressament l'adhesió a la presentació. Tot seguit passem a la darrera moció que es presenta avui, que en aquest cas és una moció presentada pel grup de Junts i és la moció en suport al poble d'Ucraïna i pel fi de la guerra. Dono la paraula als representants de Junts. Gràcies. El motiu és que després de setmanes d'escalada militar, amb concentració de tropes a la frontera i al territori belarús, i havent desatès les converses diplomàtiques amb diferents països, Rússia va iniciar una agressió militar a gran escala contra Ucraïna amb l'objectiu d'envair i annexionar-se els seus territoris de la Federació Russa. Són nombroses les proves que demostren els atacs dirigits per part de l'exèrcit rus directament contra la població civil. I com en tot conflicte armat, aquesta guerra, a més de baixes militars,
que més està afectant directa i indirectament a la població civil ucraïna, amb milers de morts, ferits, desplaçaments forçosos, pèrdua i destrucció dels seus habitatges i propietats, i està comportant un greu impacte personal, psicològic i emocional sobre milions de persones. Les accions de la Federació Russa i la resta i la guerra que el seu govern ha iniciat de manera totalment injustificable vulneren la sobirania d'Ucraïna i el dret internacional compartit per tots. De manera que, lluny de resoldre el conflicte polític anteriorment existent, l'han aprofundit i escalat a conflicte armat. Només la via diplomàtica, negociada i dialogada és el mecanisme a partir del qual els països han de poder resoldre els seus conflictes. Per tot l'exposat i el que a més a més inclou la moció que des del grup municipal de Junts presentem, proposem en aquest ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, mostrar el rebuig del consistori contra la guerra i condemnar el conflicte armat, així com les agressions de la Federació Russa sobre el territori i la sobirania d'Ucrània i la seva població. Solidaritzar-se amb el poble d'Ucrània i portar a terme totes les accions al seu abast per contribuir a pal·liar els efectes devastadors de la guerra sobre la població civil. Exigir la fi de les hostilitats de manera immediata i apostar per l'establiment de les negociacions i canals diplomàtics per resoldre el conflicte de manera pacífica i dialogada. Exigir a les institucions comunitàries de la Unió Europea una resposta contundent per tal de contribuir a retornar la pau a Europa i a la restitució dels drets i mitjans garantits del dret internacional a la població afectada pel conflicte. Participar en la mesura de lo possible en accions d'ajuda i assistència al poble ucraïnès mitjançant les diferents vies i mecanismes de cooperació internacional que són competència dels municipis. Exigir la defensa i garantia dels drets de les minories nacionals presents a Ucrània que també s'han vist afectades pel conflicte. Destinar, en la mesura del possible, un fons d'emergència per col·laborar en l'ajuda humanitària davant el conflicte armat d'Ucrània i iniciar contacte de cooperació amb ACNUR i Creu Roja, així com totes aquelles entitats que estiguin desplegades al territori oferint assistència, ajuda i refugi. Oferir, en la mesura del possible, espais d'acollida i refugi al terme municipal per a aquelles persones que arriben a Catalunya, procedents d'Ucrània, que s'han vist forçades a desplaçar-se, així com també una xarxa d'acollida per iniciar el procés d'integració a la societat catalana i a l'atenció social i psicològica necessària. Habilitar i posar a disposició de la ciutadania espais de recollida d'ajuda humanitària per tal de canalitzar les aportacions solidàries dels veïns i veïnes del municipi per a les víctimes i persones afectades per aquest conflicte, tant pels que arribin al municipi com pels ciutadans que segueixen a Ucrània. Facilitar informació a la ciutadania sobre la crisi humanitària derivada del conflicte, així com de les diferents vies i mecanismes de cooperació a través dels quals contribuir a l'assistència i ajuda humanitària per a la població damnificada, incloent entitats com ACNUR i Creu Roja, entre d'altres. Posar-se a disposició de treballar conjuntament amb la consellera d'Acció Exterior i Govern Obert, Conselleria d'Igualtat i Feminisme, Conselleria de Drets Socials del Govern de la Generalitat de Catalunya per tal de coordinar la resposta d'ajuda humanitària davant del conflicte armat. Gràcies. Algun grup vol fer alguna manifestació al respecte, socialistes? Nosaltres ja estem totalment d'acord i votarem a favor. Gràcies. Solucions i futur? Bé. Nosaltres estem en contra de la guerra, en contra d'aquesta guerra i en contra de tots els conflictes bèl·lics que avui en dia hi ha en el món. Algun d'ells fa tants anys que existeixen que pràcticament els hem normalitzat. Passa que de la guerra d'Ucraïna, doncs, pel que sigui, en tenim més consciència. En tenim més consciència, per una banda, perquè territorialment pertany a Europa, i per una altra, perquè tant al nostre municipi com a la nostra comarca, doncs, hi ha molts conciutadans que són ucraïnesos. Com ja us hem expressat a l'equip de govern, via mail i amb la comissió informativa de l'altre dia, ho reiterem, la nostra predisposició
estar en totes les reunions i en totes les sessions de treball que es facin referent a tot aquest conflicte que hi ha amb Ucraïna. Pensem que des del municipalisme podem aportar també el nostre granet d'arena per ajudar a totes les persones refugiades i per donar un suport des d'aquí a les persones que no han pogut sortir del seu país. I per això nosaltres avui votarem a favor d'aquesta moció. Gràcies. Algun grup més? Bé, si ens permeteu, abans d'entrar a argumentar el nostre sentit del vot d'aquesta moció en concret, nosaltres volem deixar a l'aire una petita reflexió sobre les mocions així en general. Ja sabem que les mocions sovint acostumen a ser un copiar-pegar del que es redacta des dels despatxos dels partits i que això forma part del joc polític que tots hi entrem a jugar. No? Sempre diem que una moció és una declaració d'intencions, per tant acceptem moció com a acte simbòlic, que està molt bé que hi hagin actes simbòlics. El problema és quan només ens quedem amb el simbolisme, no? I sobretot quan els que presentem les mocions som partits que estem a l'equip de govern i se suposa que alguna cosa podem fer-hi amb el que estiguem presentant, no? I si no, com a mínim, intentar que els redactats de les mocions estiguin adaptats al nostre municipi amb el màxim que sigui possible. Ja està, nosaltres volíem deixar aquesta reflexió en l'aire i quan vulgueu en parlem. Dit això, no? I que vagi per davant, que nosaltres ens solidaritzem amb el poble d'Ucraïna i amb tots els pobles que es veuen afectats per les guerres. I centrant-nos en el redactat de la moció que es presenta avui, volem comentar un parell d'aspectes. Si llegeixen afirmacions com solidaritzar-se amb el poble d'Ucraïna i portar a terme totes les accions al seu abast per contribuir a pal·liar els efectes devastadors de la guerra sobre la població civil. I després també hi ha una altra afirmació que diu exigir a les institucions comunitàries de la Unió Europea una resposta contundent per tal de contribuir a retornar la pau a Europa i a la restitució dels drets i mitjans garantits pel dret internacional a la població afectada pel conflicte. D'acord. Sobre aquests dos punts i basant-nos en l'argumentari que nosaltres defensem de no a la guerra, creiem que és molt perillós presentar i aprovar mocions amb expressions com totes les accions al seu abast i resposta contundent. Davant d'això nosaltres ens preguntem, això vol dir legitimar l'enviament d'armes? Això vol dir que ens involucrem en un dels dos bàndols que fan la guerra? Per tot això creiem que és molt perillós el fet de no posar límits. I per últim, nosaltres trobem a faltar una clara denúncia al paper que està fent la OTAN en tot plegat, que junt amb la Unió Europea i els Estats Units han promogut la guerra amb conseqüències desastroses per a la població civil. Tenim, per exemple, també exemples més recents com és l'Afganistan, l'Iraq, Síria, Líbia, amb un mar mediterrani que s'ha convertit en una fossa, la fossa comú més gran del món i que no recordem que se n'hagi parlat mai ni s'hagi presentat cap moció en aquest ple. Per tot això, i ja he dit abans que nosaltres ens solidaritzem amb el poble d'Ucraïna i amb tots els pobles que es van en un conflicte de guerra, nosaltres no hi votarem en contra, però tampoc hi podem votar a favor. Gràcies. Parlo com amb... Sí, que abans m'he descuidat de dir que nosaltres ens hi adherim. D'acord. Sí, nosaltres, evidentment, estem en contra de totes les guerres, estem a favor de la pau, entenem que aquesta moció és ara per un fet puntual, no puntual i greu, de la guerra d'Ucraïna, però entenem que s'hauria d'actuar sempre igual en qualsevol conflicte que hi hagués al món. És a dir, els conflictes, qui pateix sempre és el poble. I qui no pateix o fa patir, per dir-ho d'alguna manera, són els dirigents, tant d'un bàndol com dels altres, en aquest sentit. Evidentment, les guerres s'haurien d'evitar prèviament, amb el diàleg que correspongués, amb l'acció que tingui, i aquí és on les entitats supranacionals són les que han de treballar per evitar que s'arribi a un conflicte d'aquest tipus. I tots els conflictes tenen conseqüències com les que s'ha tenint ara aquest conflicte que està enviant molta gent fora de casa seva i havent d'emigrar a països.
aquest cas toca Ucraïna, fa poc va tocar Síria, els hi ha tocat el poble palestí des de fa molt temps que continuen estant fora del seu país, i tots aquests països ho van patir el seu dia i alguns dels continuen patint-ho, per tant també s'hauria de ser una moció, diguem-ne, més àmplia, el que passa, estem centrats en la moció d'Ucraïna. I evidentment nosaltres des del municipalisme el que s'ha de fer és intentar sempre ajudar els dèbils, és a dir, en el nostre cas els dèbils són els que estan patint la guerra allà al seu país i són també els que estan venint, els que ens puguin venir aquí pel motiu que sigui de migració, el motiu que sigui, vull dir que venen a Cervera, bàsicament els que estan arribant a la ciutat ara són gent que venen perquè són familiars del poble dels habitants d'Ucraïna que estan residents. Nosaltres hi votarem a favor. Sí, gràcies per les vostres consideracions i per les adhesions i vots a favor. En aquest cas, doncs, entenc que hi ha alguna excepció. Des de la invasió i també des de la presentació d'aquesta moció, clar, el reglament del ple fa que la tinguem de presentar, doncs, a la convocatòria de la comissió informativa, que això vol dir fa 11, si no m'equivoco, fa 9 dies o 10. 9 o 10 dies de guerra, hi ha coses que segurament que ben bé han canviat, no? I bàsicament és des de l'invasió han passat aquests dies, i agraïm a totes les administracions, a totes les entitats, a totes les persones que s'han mobilitzat per donar suport a la població ucraïnesa, tant la que s'ha quedat al seu país com la que ha fugit a l'exili. En concret, hem d'estar alerta, i n'estem, a ajudar els refugiats que arriben al nostre municipi, a la nostra comarca. Celebrem la constitució del comitè per a l'acollida de refugiats i ucraïnesos de Cervera, que es va constitució que va fer ahir o abans d'ahir, tot esperant sigui útil en aquesta necessitat. Alhora valorem molt positivament totes les iniciatives preses a la resta de la Segarra. Estem especialment al costat de la nombrosa comunitat ucraïnesa de Guissona, també la de Cervera i també la de la resta de la Segarra i de Catalunya, i totes les iniciatives encapçalades, en aquest cas amb els seus ajuntaments. Segur que aquest desfase entre els 10 dies de presentar la moció, doncs, que per exemple no s'havia creat aquesta comissió perquè tampoc no la podíem pas posar, doncs, que ho celebrem, i evidentment Junts per Cervera i treballarem com no pot ser de cap altra manera, des de l'equip de govern i des de qualsevol manera que puguem. Gràcies. Gràcies. Alguna... Dono la paraula a Ricard Vicente. Sí, bueno, jo el meu vot va una mica contra els meus principis i em fico en paraules del Gabriel Rufián, diputat del Congrés dels Diputats, que l'altre dia va dir al Congrés, va dir, quina diferència hi ha entre els morts del Mediterrani i els d'aquí? No? Va dir, no hi ha una vida que valgui més que una altra. Els refugiats d'Ucraïna marxen del seu país pel mateix motiu que els afgans, els palestins, els kurds, sirians, colombians, yemenis, nigerians, hondurenys, etiops, congorenys. Llavors, la meva pregunta és, per què a uns els hi donem tot i a la resta res de res? Jo estic bastant a favor també amb molta part de la moció, no? Però també no vull repetir, perquè la Maria també ha explicat que hi ha punts, i jo el paràgraf també que vol posar al principi, doncs ho vaig comentar a l'informativa, em fan que estic totalment d'acord en dir no a la guerra, també estic d'acord en que la OTAN i la Unió Europea havia de dir la seva igual que els yanquis, no hi ha d'haver un culpable i un que no, ens estan ficant com a dos bàndols, però també estic totalment a favor de donar tota la màxima ajuda poble ucraïnès, només faltaria que no ens ajudéssim, però també hem ajudat la resta de les persones represiades que hi ha a tot el món. No podem donar-li a tothom, però sí que ara sembla que som els grans salvadors i només faltaria que no fóssim solidaris, però com ha dit també la Sona abans, ens hem oblidat de molts conflictes que tenim aquí, tenim la fossa comuna del Mediterrani, que és cada dia, que ens estan informant cada dia i ho deixem passar. És allò de dir, m'aixeco pel matí, em vesteixo, vaig a la dutxa i ho hem incorporat al nostre dia a dia. I per això jo em voldria fer. Gràcies, Ricard. Xavi? Només un comentari.
una cosa no treu l'altra. Punto. Més comentaris? Sí, jo també penso que bueno, jo també penso igual que vosaltres, però penso que llavors això serà pues, una altra moció. El pròxim ple porta una pels saharauis, una altra per als no sé què, i llavors es poden anomenar tots igual per igual, però abstenir-se per aquest fet només, de que amb uns els tractem bé i els altres no, jo, o sigui, jo voto a favor d'aquesta, però si em porten algú del poble de Palestina una altra moció del poble de Palestina, hi votaré igualment a favor. I si em porten una dels saharauis, també hi votaré a favor. Només vull aportar això. Gràcies. Vull fer un aclariment amb el que he dit ara el Raimon, molt breu. No sé si has sentit el nostre comentari, nosaltres ens posem més amb el redactat d'aquesta moció, que no ens fa sentir còmodes, i crec que ho hem explicat prou bé, que hi ha unes expressions que no ens fan sentir còmodes perquè no es posen límits a certes, com és legitimar l'enviament d'armes i involucrar-se directament en un dels dos bàndols d'un conflicte. Gràcies. Algun més aportacions? Doncs passem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Vots en contra? Perdó, abstencions? S'aprova la moció per 9 vots a favor, cap vot en contra i 3 abstencions. Amb aquest punt ja hem acabat la part dispositiva i ara passaríem a la part de control. En aquest cas correspon parlar dels decrets fets des del darrer preordinari, que correspon als decrets des del número 6 fins al número 70, que és el que parlarem en primer lloc. Després parlarem de les resolucions. Si us plau, hem comentat abans que el sistema de gravació que tenim ara serà més àgil si indiqueu als grups aquelles mocions aquells decrets pels quals voldreu algun tipus d'aclariment, i així es podran respondre en blocs. D'acord? Partit dels Socialistes? Partit de Solucions i Futur? Nosaltres volem comentar els decrets que en definitiva són són el 65 i el 67, que fan referència a les expropiacions forçoses de les cases aquelles dels semàfors. En aquests decrets es resol, entre altres coses, abocar puntualment l'atribució d'ordenació de pagaments delegada al regidor d'Hisenda a efectes de poder efectuar el pagament del preu just a la formalització de l'acte de pagament i ocupació. És a dir, perquè ens entengui tothom, i retornar les competències de pagament a l'alcalde. Però és que el PAE en cap ja actua per delegació del ple municipal, segons es va aprovar en el ple de 21 de setembre de 2021. En aquell ple es va aprovar delegar les competències del PAE en cap en matèria d'expropiació, tenint en compte la necessitat i l'urgència de l'expropiació. No entenem que ara s'hagi de recuperar les competències del regidor d'Hisenda per fer el pagament, quan això ja es va acordar en el ple i quan tots els expedients d'expropiació forçosa s'acaben amb un acte de pagament i ocupació. És a dir, si ja es va aprovar que l'alcalde pogués tramitar l'expropiació, no acabem d'entendre a què ara s'hagi d'abocar les competències que té el regidor d'Hisenda. Ha sigut una reiteració, diguem-ne, de la vocació. Es va aprovar aquell dia quan es va aprovar, a no ser que hi hagi hagut alguna modificació que jo desconega sobre el fet aquest. El que s'ha fet ara és reiterar-ho i al moment d'executar, que és, ja s'ha fet, en aquest cas ja s'ha fet l'expropiació de mutu acord, i també s'ha fet ja, s'han iniciat els tràmits per l'ocupació i la presa de posició nostra per poder tirar endavant el projecte que hi ha en aquella banda. És una reiteració,
que sigui, un... És una curiositat, en aquest cas entenem que és una curiositat. D'acord. Els altres grups volen fer alguna aportació sobre decrets? Doncs passarem a les resolucions, en aquest cas les resolucions que es porten per donar compte són les que van de la número 17 a la número 144. El grup de Solucions i Futur. Sí, tenim tres resolucions. La 122, que fa Perdona, si ens les dius, el número, perquè així els regidors ja poden començar. La 122, 122, que fa referència al Carnaval, la 86, que fa referència a l'adjudicació d'Esporga, la 130, que és la modificació de crèdit, i la 64, que també és la modificació del pressupost. D'acord. Ara començo jo. Perfecte. Per la 122, dins de l'expedient, estem parlant que és una resolució del Carnaval, dins de l'expedient hi ha un document que especifica on s'ha de situar les tanques de la plaça Universitat per delimitar l'espai on es faran el lliurament de cada comparsa, l'espai on se situarà el rei Carnestoltes amb la seva carrossa i l'espai on se situarà l'escenari de 8x6x1 metre. Com es veu clarament que l'escenari està posat dins del perímetre de seguretat de les tanques que envolten la universitat. I així va ser. Doncs es van treure les tanques i es va posar l'escenari empegat a la paret. Cosa que va propiciar que molta gent es posés a la zona de perill entre les valles i la paret de la universitat. La pregunta que fem és que és com, és la següent. Com és que en un acte organitzat per la paeria... La pregunta és, com és que en un acte organitzat per la paeria es van treure les tanques que conformen el perímetre de seguretat per posar l'escenari i no es va vigilar que ningú es saltés el perímetre de seguretat? La 86? Sí. La 86, que és l'adjudicació de l'Esporga, és una resolució de 14 de febrer. El 14 de febrer, després de 2 mesos i mig, s'adjudica l'Esporga a Estudios y Contratos Vinícolas SL per un total de 58.699 euros. La primera pregunta que tenim és quin tipus d'Esporga s'ha fet, ja que hi ha pràcticament tots els arbres amb les mateixes rames que hi havia abans que passés l'Esporga. La sensació és que en la majoria d'arbres només s'han tret les rames de sota, les més baixes. I l'altra pregunta que tenim és qui va esporgar els arbres que hi ha a la plaça Sindicat, que estan davant o després de les oliveres, depèn de com se miri, que es van esporgar entre el 20 i el 26 de gener aproximadament, abans de que hi hagués l'adjudicació de l'esporga. Aquesta pel que fa a la resolució 86. Pel que fa a la resolució 130 i 64, és una mica semblant o una situació molt similar al decret que abans ha fet el Joan. Vale? En les dues resolucions, l'informe de la interventora diu, llegeixo, en relació a la modificació de l'annex d'inversions i en conseqüència al canvi de finançament de les inversions, aquesta intervenció considera que la modificació hauria de ser sotmesa a l'aprovació del ple, que és l'òrgan que va aprovar, juntament amb el pressupost de l'exercici corresponent, el finançament d'aquestes inversions. Quan nosaltres examinem la documentació dels expedients de les dues resolucions, tot i que veiem la proposta inicial on hi ha una sol·licitud de modificació tant de partides pressupostàries, tant de despesa corrent com d'inversió, no veiem quin és el resultat final que aprova el regidor. És a dir, no hi veiem, no podem veure si s'han saltat o no les competències i al final es resol també que hi hagi una modificació pressupostària en la partida d'inversions. Suposem que no t'ho ha saltat, això ja ho pressuposem, suposo que ara ens ho explicaràs bé, d'acord? I com a punt de millora per evitar aquestes
interpretacions que no tens clar si s'han fet o no una modificació en partides d'inversió, proposem que hi hagi anexada, junt amb la resolució, les partides exactes que es modifiquen en cada resolució. I ja està. Gràcies, doncs passem a la resposta. A la 122 corresponia a Festes. Sí. El que passa, bueno, ho consultaré perquè no sé quin és el motiu, només ho preguntaré a la tècnica, als serveis tècnics i a la policia, perquè quan s'obre un expedient, en aquest cas, sempre hi ha uns circuits interns, que ja els coneixeu, i davant de qualsevol esdeveniment sempre tot passa per diferents departaments, entre ells serveis tècnics i policia. Consultaré a veure quines són les apreciacions que s'han fet per decidir que es posés l'escenari allà. Gràcies, Mireia. El següent era la resolució 86, corresponia a l'Esporga. Xavier? Sí, tens raó, l'Esporga es fa ara, només una part, les rames que molesten més. El resto es farà dins l'any 2022, evidentment, a final d'any, perquè aquest any doncs, es va anar tard. Això és així de clar i és evident. Referent al que m'has dit del sindicat, has dit, ho desconec totalment, ja ho investigaré perquè no en tenia ni idea. Vull dir, no sé ni qui ha esporgat abans d'hora, abans de la licitació, no en tinc ni idea qui ho ha fet, de veritat. No ho sé. Ho hauré de mirar, perquè de veritat que no ho sé. És la primera veu, pensava que ho havien fet, havia fet durant el període aquest. No en tinc ni idea. És a dir, durant aquest segon període s'han fet aquells arbres més alts, però hi ha uns arbres que són vermellosos, per dir d'alguna manera que tenen una fulla vermellosa, que són just davant de les oliveres i abans de que hi hagi el pas. I aquells es van esporgar, i no sé si dir-te el 23, 24 o 25 de gener. Bueno, i m'agrada que diguis que es farà l'esporga a la tardor, que és quan s'havia d'haver fet durant aquest any, amb el mateix pressupost que està aprovat? Sí, sí, el pressupost per aquest 2022. L'esporga a Assun no s'ha de fer a la tardor. Els criteris tècnics tots et diuen que s'ha de fer a l'hivern, no a la tardor, però es farà a la tardor aquest any. A l'hivern, però no al febrer. T'ho compro. Com? Al febrer, que no som a l'hivern. No entrem en ja està la puntilla feta. Per tant, ara queden les dues resolucions, com les dues corresponen a la agenda, la 64 i la 130, Jordi. Bueno, perquè formen part de la mateixa àrea de despesa, llavors les puc aprovar, diguem, com a regidor. Si formen part de diferents àrees, ho ha d'aprovar el ple. I referent a el que diu la interpretació d'intervenció, és a dir, quan és temes d'inversions, ella sempre recomana que sigui per ple. Ho recomana, no ho exigeix. Sí. És que això de micròfons nous, Sí, ho recomana, però teòricament és competència del ple, les modificacions en inversions. Tema resolucions el deixem ja, per tant acabem aquest punt de l'ordre del dia i passarem al darrer, que en aquest cas és el de pregs i preguntes. Farem igual que abans, els diferents grups que intervinguin, si us plau que facin les preguntes i que facin referència al regidor o l'àrea que correspon, perquè així serà més fàcil després reordenar el debat, amb el sentit de que, i també fem el mateix, feu les preguntes totes de cop i després els diferents regidors, si tenen coneixement suficient per fer-ho, respondran o si no derivaran més la resposta posterior. Si us plau, socialistes. Sí. A veure, a l'últim ple que vam fer es va comentar de la compra de la nau del CEI per part de la paeria. I en això bueno, vam fer una sèrie de comentaris els quals van quedar registrats. I si no us importen, us tornarem a llegir tot el d'això perquè considerem que és prou important, és un tema prou important, com perquè
sigui explicat a tothom, no? I llavors, bueno, aquest tema de la compra de la nau del CEI per part de l'Ajuntament de Cervera, a l'Incasol, és un dels temes que eren un dels punts estrella durant l'última campanya electoral. Quan es va produir la moció de censura, recordo que també vàrem exposar les grans raons econòmiques per realitzar aquesta compra. En aquest edifici hi hem realitzat unes inversions molt importants per adequar-lo i poder oferir un servei de viver d'empreses i de base de magatzem per la brigada municipal. Segons els nostres números, la compra de la nau ens generarà un estalvi d'uns 70.000 euros anuals en lloguer d'aquesta mateixa nau, que ara s'ha transformat en una molt bona inversió que realitza la paeria i ens beneficia a tots, ja que s'incrementa el patrimoni de tots els cerverins. El dia de la moció de censura, mentre vam exposar les raons i beneficis de la compra de la nau a l'Incasol, recordo l'actual paencap que em va prendre nota i, per tant, vull agrair-li que ens escoltés i ara, amb el temps, l'actual equip de govern i ho hagi portat a terme, en quant vol dir que la proposta l'han trobat molt interessant i beneficiosa per Cervera. Moltes vegades, un partit que està a l'oposició pot fer propostes i per qüestions polítiques, encara que sigui molt bona idea, no es realitza mai perquè és una idea d'un altre. Però en aquest cas, volem felicitar l'equip de govern per haver escoltat, avaluat i portat a terme un tema que serà beneficiós per tota la ciutat, passant per sobre dels partidismes. Les dretes o les esquerres, les coses en la política local són molt més senzilles. O són bones o són dolentes per la ciutat. I en aquest cas pensem que serà un gran projecte i sobretot un estalvi per tots els cerverins que en aquests estalvis es podran destinar a altres despeses socials, culturals, etc. Per tant, el nostre vot, com no pot ser d'una altra manera, va ser a favor. I per la nostra part volem mostrar la nostra satisfacció d'haver aconseguit, per la nostra part, l'adquisició d'aquest immoble del CEI i altres temes com la posada al dia de molts quadres elèctrics que també generen molts estalvis molt importants a les arques municipals. I finalment, un altre tema estrella del nostre programa, que eren les plaques fotovoltaiques, també s'ha portat a terme, generant també estalvi per tots els cerverins molt importants. El PSC, estem a l'oposició, però estem molt satisfets, ja que a dia d'avui gairebé la meitat dels projectes que van presentar a la campanya electoral s'han anat realitzant i executant estan a l'oposició. Potser no anàvem tan equivocats, no? D'acord, entenc que no espereu resposta, és un prec, un aclariment sobre això. S'agraeixen les paraules i de moltes maneres. I és el que comentàvem abans, un projecte de ciutat ha de comptar amb el suport el màxim possible dels seus representants. Solucions de futur? Aviam, nosaltres tenim 14 qüestions. No sé si voleu anar a fer-ne a contestar. Fem dos blocs de set. Com que tu diguis, alcalde, tu manis. Set ara, set contestem, set i contestem. Són qüestions curtetes. Jo començo per mobilitat. D'acord? Primer de tot hem de dir que celebrem que s'hagi pintat espais en groc a l'avinguda Francesc Macià, ja que tot i haver-hi moltíssims aparcaments, encara hi ha alguns veïns doncs, que tenen la mala costum d'aparcar a les cantonades. No? Des de la paeria s'ha fet difusió d'aquesta actuació que s'ha dut a terme i s'ha pogut veure pels diferents mitjans que té la paeria. No? Llavors, volem preguntar si aquestes actuacions de pintar en groc al passeig Francesc Macià i també en altres llocs de Cervera s'han fet en base a un informe tècnic. I te dic el perquè te fem aquesta pregunta. Si mirem la fotografia que la paeria va publicar a xarxes referent als quadrículos grocs que va pintar allà Francesc Macià,
podem veure que a la cantonada on hi ha el requadre groc pintant hi ha un cotxe aparcat, i a la cantonada perpendicular hi ha un cotxe aparcat ben bé a la cantonada, que si gira estàs d'envair, vulguis o no vulguis, al carrer contrari per anar cap allà. Llavors, clar, es tracta una mesura per millorar la visibilitat i per millorar la seguretat, però en cap cas és efectiva del tot, perquè només hem fet una mesura a mitges. No? Llavors, aquesta és una primera. La segona pregunta és que ens agradaria saber què vol dir aquella zona pintada de verd on abans hi havia l'aparcament dels taxis i que ara està tota pintada de verd i que s'hi han posat un munt de pilones d'aquelles negres al costat. També podríem saber per què el color verd i després que l'informe tècnic hi ha al respecte. I per últim, un prec que et portem fent des del setembre, des de la taula de mobilitat del setembre, i és les senyals dels 40 km per hora de dins de ciutat. La Direcció General de Trànsit ja fa gairebé un any que va acordar que una, almenys a Cervera, en els postos on hi ha una única direcció, doble direcció i un únic carril per costat, toca anar a 30 per hora. Sé que ens vas dir que estàveu fent inventari, nosaltres t'ajudarem una miqueta, n'hi ha una a l'Avinguda Vidal de Montpalau, n'hi ha dos allà al costat del sindicat, i una altra que no et puc dir segur si hi és perquè avui he mirat si encara hi era, però tenia tanta feina a mirar els pals i l'obert que no la veia, que està just davant d'aquesta zona nova que heu pintat ara allà a l'estacionament de taxis. Jo aquí jo hi acabo la meva intervenció. Voldríem la primera qüestió, que seria que comentar que ja ho hem, això ja ho vam comentar en el ple anterior, però vaja, ho tornem a repetir. El dia 29 d'octubre en primera instància i 9 de novembre en segona instància ho van demanar per mail còpia de les actes del Consell d'Administració de l'empresa d'aigües de l'últim any i mig. A la qual cosa l'11 de novembre es vol contestar que s'estaven recollint i que en breu se'ns facilitarien. Com he dit abans, tot això ja us ho vam dir en l'últim ple ordinari de gener i encara estem igual, és a dir, sense cap resposta ni explicació, cosa que comença a ser una mica preocupant. Voldríem saber si ja les teniu, perquè vaja, entenc que ja no es pot justificar que hagis demanat unes actes i que 5 mesos després no les puguem tindre. Precisament buscant el ple de setembre, buscant l'acte del ple de setembre, hem vist que l'última que està publicada a la paeria és la del setembre. És a dir, que falten publicar les actes dels últims 4 plens. És a dir, fa 6 mesos que no es publica cap acte de plens. Suposo que això, amb el que heu dit, el nou sistema aquest de videogravació, això quedarà gravat, hi quedarà arreglat, perquè en una setmana quedaran penjades. Bueno, aquesta, més que no és ni un prec ni una pregunta, senzillament és una qüestió que considerem que és justa. Hem vist que s'ha posat la barana que faltava al camí dels pagesos i que també s'ha arreglat el pàrquing del passeig de l'estació. Després de molt demanar-ho, avui ens toca dir que s'ha arreglat i segur que tota la ciutadania que en fa ús n'estarà molt contenta. També volem preguntar, això és una cosa que ens ha traslladat bona part de la ciutadania, que diuen que han desaparegut papereres a Cervera. Llavors, esclar, no crec que ningú vagi amb una radial arrencant les pantalles, les papereres, per tant, suposo que és alguna actuació que fa la paeria. Suposo que hi haurà alguna explicació, però vaja, en tot cas, traure papereres sempre va en detriment de que Cervera estigui més neta i polida. I si vols, parem aquí. Sí, entenc que no heu fet sèrie. D'acord, les tres primeres corresponen a mobilitat. Dono la paraula al regidor de mobilitat. Referent a les actuacions en matèria de mobilitat, una prèvia. Sempre, des d'aquesta regidoria, sempre es transmet o es decideix una voluntat política i totes les actuacions que es realitzen sempre són amb criteris tècnics. Sempre. Això és una premissa.
Llavors, anem directe al gra sobre les preguntes que heu realitzat. Referent als requadres grocs, s'han fet consensuadament amb la policia local totes les actuacions que s'han fet a nivell de requadres grocs. Que n'hi falten? És possible. O les que s'han col·locat consensuadament amb la policia local. Referent a la zona de l'Avinguda Catalunya, el color verd distingeix que és un espai per vianants. Evidentment les pilones també ho indiquen, perquè els vehicles no hi poden entrar. I l'objectiu era millorar tot aquell pas de vianants. Com ja sabeu, aquell espai es convertia sempre en un aparcament, tot i que no era un aparcament perquè estava prohibit aparcar, el que passa que les persones que anaven normalment a retirar diners del caixer, el que feien era aparcar davant del caixer. I sempre, durant tot el dia, hi havia cotxes aparcats davant del caixer. Què passava? Que les persones que transiten per aquell carrer, que recordem que també és un camí escolar, quan baixes pel carrer, et trobaves que hi havia una persona traient el caixer, o fins i tot dos, perquè una l'altre i l'altre feia cua, dos cotxes aparcats, i al final el damnificat sempre era el vianant s'havia de jugar la vida, ara, saltant de la vorera i passant per la calçada. Llavors, amb aquestes actuacions hem aconseguit millorar l'ordenament de tot aquest tram de l'Avinguda Catalunya que creiem que era necessari. Hem incrementat l'espai públic dels vianants, que és un dels objectius polítics d'aquesta regidoria. Han millorat l'organització dels aparcaments que hi ha a l'altra banda de l'Avinguda Catalunya. Han pintat una nova zona de càrrega i descàrrega i amb l'objectiu tot plegat de pacificar, diguem, aquella zona de l'Avinguda Catalunya. Després, sobre la policia sobre les senyals, ho està treballant la policia local. N'han parlat diverses vegades, jo els he demanat diverses vegades de que fessin un inventari de les senyals que estaven mal col·locades, i només puc dir que ho estan treballant. Referent a mobilitat, ja allò de les papereres, però això li deixarem el... Sí, passem ara, doncs, abans la quarta pregunta que feies feia referència, i ja la contestaré jo perquè és a mi qui es va dirigir, a les actes del Consell d'Administració. Només puc fer que demanar disculpes en aquest moment. Les actes, hi ha unes quantes que les tenim, i vam esperar a que el Consell que l'empresa d'aigua ens passés les que no teníem. I evidentment, us podem passar les que tenim, no sé si ho han fet, potser no he fet ni una. I les altres, òbviament, ho reclamarem perquè sí que teniu raó. Això s'ha de dir les coses com són i quan són. En aquest sentit és així. Ahir vam fer últim, l'últim el vam fer ahir i els tindreu, esperem que en breu. És a dir, espero el proper ple no haver-vos de demanar disculpes. El tema, el següent que havia era la publicació de les actes. Ara ho estava mirant, avui n'aprovem dos d'actes, que són les que corresponen al 22, i les que falten, pel que estic entenent jo, són les de va haver el novembre i el desembre. La del ple del novembre i el ple extraordinari de desembre. Evidentment, mirarem perquè es publiquin aquestes i es publiquin les dues que falten de les que hem aprovat avui, per dir-ho d'alguna manera. S'han de publicar i es publicaran, en el cas que no estiguin publicades, i esperem que el sistema funcioni i que a partir de demà pugui estar penjada la d'avui en forma de videoacta. Aprofito l'ocasió que estem parlant per això, no sé si ara ens estan escoltant des de fora, però tenim molts problemes amb l'emissió a través de streaming. Es va tallant contínuament i fins i tot en algun moment determinat porta estona que no va. Porta estona que està penjat. És el sistema nou, no sabem si és la poca perícia nostra, jo aquí tinc un botonet que diu retransmetre en streaming, li vaig donant i se me borre de seguida, jo entenc que suposo que és potser alguna deficiència que pot haver en aquest moment i demano disculpes de nou, no a vosaltres perquè vosaltres sí que l'esteu seguint al ple, suposo, sinó a la gent que està fora, a la gent que està fora perquè no el pot seguir. I els següents punts sí que crec que n'hi havia un que no... És el de la paperera, sí. De les papereres sí que és veritat que han desaparegut. Vam detectar amb la regidoria de civisme de que hi havia abocaments de brossa al voltant de segons quins punts on hi havia una paperera. Vam parlar amb el Consell Comarcal, que és qui es cuida de residus, i vam agafar l'opció de provar de treure la paperera a veure què passava.
fan desaparèixer els punts aquests d'abocament. Per aquesta part ha sigut un èxit, sí, en clar, perquè no ho hem fet en dos puestos, em sembla més. I el punt negre ha desaparegut. Tenim problemes d'incivisme, molts, molts. És una cosa que depèn de Consell Comarcal i estem patrullant amb la regidoria de civisme i és una de les maneres que hem trobat d'eliminar aquest punt. Que a més endavant li tornem a posar, no et dic que no. De moment ho hem deixat així perquè hem pensat que és molt recent i val més que la gent no es torni a acostumar, que no es pensin que l'entreda perquè està espatllada. L'entret perquè no volem aquell punt. No, Joan, t'ho explico així perquè la idea ha sigut aquesta, eliminar aquell punt negre d'alguna manera, i la manera que hem trobat ha sigut provem això, ha anat bé, de moment ha anat bé. Vale? Després, celebro que celebreu la tanca dels camins dels pagesos i que celebreu tot el que es faci. Però voldria recalcar que són coses que es havien de fer, que estaven previstes de fer i que sempre he defensat que es farien quan hi hagués el material i quan hi hagués els mitjans. Val? Vull dir, tot el que hi ha previst de fer, que sempre us heu queixat i que sempre heu dit, i amb raó, no dic que no tingueu raó, sempre us he dit, està previst de fer-ho, i s'ha fet, és així, val? I celebreu, me n'alegro molt que ho pugueu celebrar, de veritat. Gràcies, Xavi. Continuem amb el següent bloc de 7 preguntes al PREX. Sí. Volíem preguntar, perquè també hi ha diferents tres persones de Cervera que ens ho han preguntat. A l'avinguda de Guissona, a la cantonada amb el carrer Terrós, hi ha unes ratlles que són perpendiculars a la vorera, 4, que no som, suposo que deu ser un aparcament de, no sé, de motos o de bicicletes, no? Vale, jo m'ho he suposat, però com que no està senyalitzat, doncs, clar, molta gent es pregunta, no, que no sap ben bé el que és, com que està just a la cantonada, ens preguntàvem. Una de les altres coses que, com bé deies, heu fet és pintar la carretera de Gramunt, millorant la seguretat de tots els usuaris, cosa que ens alegra moltíssim. El que passa és que la ratlla central de la carretera, contínua, discontínua, no coincideix amb els senyals horitzontals que hi ha a la carretera. Verticals, perdó. Amb el conseqüent conflicte que pot generar amb els conductors i els riscos que això pot comportar. Voldríem saber què penseu fer al respecte. Sí. També tornarem a parlar de les tanques de la universitat. Aquest cap de setmana passat es va celebrar la hivernal i la trail de l'era on hi havia més de 600 inscrits. La setmana anterior es va celebrar la marxa dels castells amb més de 2.200 participants. I les tanques que envolten la universitat, com sempre, feien pena i sense complir el perímetre de seguretat, donant una sensació lamentable de deixadesa de la ciutat. Això ho sabem perquè molta gent que va vindre de fora ho ha traslladat amb gent de les dues organitzacions, no és una cosa que nosaltres volem. Podríem saber si penseu posar remei, en tot cas, quin i quan. També volem preguntar sobre la subvenció dels 206.000 euros de les plaques solars, del nou pavelló que s'han instal·lat sobre la piscina coberta, finalment es van licitar i el projecte es va atorgar per 166.000 euros, la qual cosa va ocasionar un excedent de 40.000 euros. Anteriorment sempre s'havia dit que si hi havia una baixa, com és el cas, que l'excedent dels diners es destinarien, com que estaven destinats al nou pavelló, es destinarien a posar més plaques solars perquè d'aquesta manera fos més eficient i rebaixar la factura de la llum i tindre energia neta. Voldríem saber aquests 40.000 euros no, si els heu destinat a alguna altra cosa o a què penseu destinar-los en tot cas. També volem parlar aquí, no sé més si és un prec o és una queixa, vosaltres decidireu. Ja fa molts plens que us venim demanant que ens aviseu amb prou temps per assistir als actes. En l'últim ple ja vam dir que no vam poder anar a la presentació de l'agermanament entre la Fira del Pla
del pa, perdó, i del cereal de Cervera i la fira de l'oli de les Garrigues de les Borges Blanques, perquè no ens vau convidar un prou temps d'antelació. Aquest cop es va fer una concentració a la plaça Major contra la guerra d'Ucrània, acte que va ser programat per la paeria. Gràcies a les xarxes socials ens vam enterar de l'hora i per això hi vam poder anar. El fet que no se'ns convidi oficialment en un acte d'aquesta transcendència traspassa el que per nosaltres és ètic. I només cal veure les publicacions de la paeria, on nosaltres no n'apareixem en cap. És a dir, ens vau excloure expressament i n'éreu plenament conscients del que estàveu fent. També volem parlar del Maria Canals. Enguany es celebrarà el Maria Canals coincidint en el seu desè aniversari. La seva primera edició es va celebrar només en tres ciutats, Barcelona, Bilbao i Cervera. Aquest any es podrà celebrar aquí a Cervera, gràcies a que l'organització del Maria Canals es farà càrrec de la meitat de les despeses, en atenció que Cervera va ser ciutat pionera i a que celebra el desè aniversari. Si no hagués estat per aquesta consideració, aquest any no s'hauria fet el Maria Canals, i el motiu és prou curiós. Resulta que de les regidories de cultura i d'educació n'hi ha una. No n'hi ha cap que se'n vulgui fer càrrec. Una perquè diu que no és la seva competència i l'altra perquè diu que no té diners. Voldríem saber què hi diu la regidoria del conservatori i quines perspectives hi ha en futures edicions. Volem remarcar per nosaltres que per nosaltres és un dels actes més educatius i culturals que es fa servir, que atansa la música a tothom i a aquest trastat del carrer. No volem acabar sense comentar l'últim ple de gener. Al final d'aquell ple es va demanar a l'alcalde que ens prohibís expressar-nos amb llibertat i es va justificar dient que les argumentacions que nosaltres fèiem sobre determinades accions eren una falta de respecte. Estem perplexes amb aquestes asseveracions, que a més ens ocasionen un sentiment de desencís en la política local. Si diem que hi ha coses que pensem que estan mal fetes, home, potser o igual tenim part de raó, o fins i tot en alguns casos potser tenim tota la raó, només potser. Creiem fermament que la prohibició no és el camí a seguir. Pensem que aquesta és la direcció totalment oposada. Nosaltres estem convençuts que el camí a seguir ha de ser el de la reflexió, la comunicació, l'explicació i la rectificació si s'escau. I més, quan les actituds que denunciem van en contra dels nostres drets com a regidors i ciutadans. I dit això, volem acabar agraint a l'alcalde que es convidés en la reunió amb la secretària general de l'Esport per poder tractar de la construcció del nou pavelló, que en tot cas ja es veurà si s'acabarà construint. Però vaja, és una consideració que agraïm. D'acord, gràcies. Doncs anem a les respostes. El tema de... se n'hi ha de mobilitat, no?, lo de la vinguda de la zona. Jago? Perdó. Referent a les actuacions que hem fet amb pintura vial, el que passa ho hem fet per dues bandes. Diguem, vam contractar una empresa per fer les actuacions amb pintura vial i paral·lelament vam adquirir la senyalització vertical. Llavors, clar, poder-ho complementar tot l'actuació al mateix moment ha sigut complicat. Jo sé que aquesta setmana ha arribat senyalització, no sé si la de les motos de l'avinguda Vallfogona ha arribat o no, i estem pendents també de tot el que és la senyalització de l'avinguda Vallfogona, on vam ficar tres passos de vianants, i allà també hi va una senyal lluminosa pel pas de vianants, pel tema de reduir el risc en aquell tram de carretera. Llavors ha sigut un tema de tempos. I el tema de l'agraïment per la pintura a la carretera de Gramunt,
i la recriminació, entre cometes, de la discrepància entre les senyalitzacions. Sí. La pintura de la carretera de Gramunt, jo la volia fer quan vinguessin a arreglar la rotonda. La rotonda em van dir que s'hauria d'arreglar el gener, evidentment no s'ha fet el gener, doncs hem tirat endavant. Repeteixo, és una cosa que estava prevista de fer i s'ha fet. En quant a la pintura dels senyals, és la primera cosa que em vaig adonar compte. I dic, què ha passat aquí? La resposta va ser, és que no m'ha acabat. S'ha fet a trams, s'ha fet primer les vores, després s'ha fet el centre, i no s'havia arribat a les senyals, bueno, pues, quan arribeu, suposo que quedarà com que diu, sí, sí, diu, tranquil, que quedarà com està. Però bueno, ho han fet a trams i ho han fet així. Em penso que està fet. Avui estava fet, em sembla. Dic perquè l'últim dia que hi vaig passar, és a dir, on hi ha la senyal de prohibit avançar, la contínua, continua com a 40 metres, a les dues curves. Llavors, bueno, no sé si hauran pintat entremig en negre o no sé com hauran fet. Bueno, no sé. No hi he passat, ja, ara no ho sé. A veure, la idea era fer la mateixa marca que hi havia a terra. Hi havia la contínua i llavors hi havia el discontínua al costat per poder adelantar. Val? Jo quan vaig passar dimecres, em sembla que va ser, ahir o abans d'ahir, no, ara no facis el dia, i vaig passar i m'hi vaig fixar de seguida. Dic, què ha passat aquí? Si el senyal més cap allà que la línia. I em van contestar això. Diu, tranquil que es farà, ho fem a trams. Això ho fem demà, no sé si ho hem fet avui, o com que hi ha hagut pluja aquests dies i tot això, no sé com ho han fet. Però realment, estava per acabar, que jo és el primer que em vaig adonar, dic, escolta, dic, no ho deixem així, això. Si puc comentar un altre tema que m'afecta, també, de les preguntes d'aquí. De les preguntes, sí, sí, quin tema és. Joan, bueno, en aquest cas, Asun, en el ple de gener, amb el grup de Junts ens heu titllat de poc democràtics. Bueno, mira't el ple, al començament, falta de democràcia de Junts. Jo això, personalment, ho considero, per mi, personalment ara parlo, una falta de respecte. A veure, es poden dir les coses de moltes maneres, com has dit tu, Joan. Es poden dir de moltes maneres, però titllar-nos al grup de Junts de poc democràtics ho vaig trobar una falta de respecte, així de clar. I va ser l'ASO que ho va dir. Però bueno, escolta'm, per mi ja ha passat. Així de clar. Però vam explicar el per què, Si no escoltes el per què i només escoltes la frase a trossos, vale. Puc dir una cosa, doncs, el CIF és molt poc democràtic, però molt. Voleu saber per què? Perquè en aquesta legislatura heu votat a dos alcaldes i no heu donat suport a cap. Això és molt poc democràtic. Oh. Ara perdoneu-me, tallaré el diàleg perquè no, si no el proper ple ens diran que hi ha hagut una... Pues, dos segons. Moris i torna a explicar, perquè no ho he entès. Mira que senzill, eh? Aquesta legislatura vosaltres heu votat a dos alcaldes diferents i no esteu donant suport a cap. A veure, ara contestaré, és que no ho havia entès. Dic, això no és veritat. Primer, en l'alcalde, quan nosaltres vam entrar al primer govern, va ser l'alcalde que ens va fer fora. Per tant, va tindre el nostre suport. Segon, quan van presentar la moció de censura, l'alcalde, l'actual alcalde, ens va demanar si nosaltres apoderíem la moció, i nosaltres li vam dir que sí, perquè és el que nosaltres, o sigui, vam complir el que havíem dit sempre, i hem sigut coherents, no m'ha enganyat a ningú. No és que no siguin democràtics, som democràtics, i a més complim amb el que diem. D'acord, doncs deixem-ho aquí. Com a continuació, com que el Xavi ha encetat la darrera pregunta, que és la del ple de gener, crec que sí. Sí, ara que la continuem, vull dir, no sigui sol l'ordre, sinó que salta a l'última, perquè la... Bueno, Nai, per mi, per al·lusions, no entraré en una discussió i per part meva és l'últim ple que parlo d'aquest tema. Aquí cadascú es fa el relat que vol de les coses, agafa com a relat verdader o relat fals. Nosaltres seguim pensant que hi ha línies vermelles que no s'han de transpassar, i menys amb la responsabilitat que creiem que tenim tots aquí. Nosaltres seguim pensant el mateix. Creiem que no es pot tolerar que en un ple es titlli a d'altres grups municipals o a d'altres regidors o regidores d'antidemocràtics, i a més amb l'alegria que estem acostumats a que ens ho digueu. Venim d'on venim.
I si no ho voleu entendre, vull dir, no ho sé, és la meva opinió, no? Venim d'on venim i és el que dic, i us vaig dir l'altre dia, si no és per respecte a la institució que estem representant, com a mínim, per respecte a tantes persones que ja van patir les conseqüències d'un règim dictatorial, com és el règim franquista, i també les tantes i tantes persones que actualment estan patint les conseqüències d'un estat espanyol tan antidemocràtic com el que tenim, per la senzilla raó de tenir una ideologia independentista o simplement per ser dissidents del sistema. Aquest és el meu punt de vista, si ho voleu compartir bé, i si no, tenim molta altra feina. 30 segons, va. Gràcies. Nosaltres respectem, sempre hem respectat les vostres decisions o els vostres posicionaments. No hem dit mai que fóssiu antidemocràtics, no ho hem dit mai. Ho vam dir en altre ple, ho hem dit avui, ho tornem a dir. Nosaltres diem que determinades accions s'allunyen d'aquests valors democràtics. En cap cas diem, però és i sempre és sota el nostre parer. Evidentment, vosaltres no ho compartiu, la cosa està clara. Quan dius que ho diem amb alegria, no amb alegria, no. Ho acabo de dir, a nosaltres això ens comporta un desencís, i un desencís important. Que vaja, és una llàstima. Si tu penses que ho diem amb alegria, és que o no m'explico bé o no m'escoltes quan ho dic. No, ara intervenc jo, al voltant d'això, jo puc reconèixer que aquell dia no vaig ser prou destre amb tallant la discussió. Avui ho estic intentant ser una mica més, perquè jo entenc que hem de parlar dels continguts del que s'està dient i, amb la mesura del possible, no fer qualificacions de l'altre. Perquè al moment que fem una qualificació de l'altre, es corre el risc de que sigui mal expressada o de que sigui mal interpretada. Per tant, si ens limitem a parlar, òbviament, això no vull dir que estigui coartant la llibertat de cadascú de dir el que vulgui i no vagi en contra de llibertat d'expressió. Però, òbviament, com que és difícil saber en quin punt hi ha una opinió o hi ha una falta de respecte, la millor manera és que sentar-nos sempre en la temàtica, en si pintar les ratlles, si creiem les tanques, etc. D'acord? No, és que anem seguint les preguntes, que encara no hem acabat. Ah, volies comentar alguna cosa sobre aquest tema, també? No, aquest... però ja tinc... Sí, no, és que vaig seguint, he passat al final, no. La següent pregunta que tinc aquí és la de les tanques de la universitat, la reiteració. Evidentment, segueixin igual com fa any i mig. Es va intentant, de tant en tant, la brigada intenta arreglar-les i dure el que dure. I després el que vull donar és la informació que heu demanat de que com està el tema. El tema fa poc, que no fa ni un mes, ens van donar finalment al Departament de Cultura visita per poder parlar del tema aquest i per saber com estava la situació. I la solució d'allò va ser, a part de que hem d'intentar engegar de nou, que estem en ell, l'antic patronat, no podrà ser patronat, però sí que hi ha una espècie de grup per parlar dels temes de manteniment ordinari, a la pregunta directa de quan podem treure les tanques, la resposta va ser la que ja ens havien dit temps enrere, quan vosaltres hagueu arreglat la façana. Nosaltres l'arreglarem sempre que algú ens doni una subvenció sobre el respecte. Llavors van dir, clar, estem en aquesta situació, és aquella situació de que potser sí que al final ens haurem de plantejar algun tipus de mesura més d'això. Però clar, a mi vaig sortir d'allà amb aquest aspecte, amb altres potser no, però amb aquest aspecte és que tinc la sensació de que no vaig pensar directament amb vosaltres que ho treuríeu al ple d'avui, però que òbviament hauria de continuar dient que em sap molt greu, però les tanques són allà. I la solució que m'estan donant ara em sembla que no és acceptable, perquè significaria una inversió brutal per nosaltres que potser no podríem recuperar. Continuarem insistint en aquest tema, a nivell de, recordeu, l'edifici no és nostre. Sí, ara diré una cosa que potser no és correcte dir-la, però què podríem dir? És un edifici d'un propietari que no està en condicions, però potser l'hauríem de fer una legalitat urbanística. A veure si ho compleix. El problema serà que l'hora ho haurem de fer nosaltres i després reclamar-los a ells. Això ja ho veurem. Vale, ho dic en plan diguem-ne, de proposta només.
El següent punt que heu parlat era sobre la subvenció de la Diputació dels 206.000 euros, l'excedent que hi ha hagut, és a dir, allò que no s'ha cobert, a on van? No sé si Jordi tens... S'ha de mirar l'estat d'execució d'aquesta partida. Jo almenys no ho desconec. Potser el Ramon sí que ho sap. Sí, gràcies. D'una banda hi ha l'aspecte aquí tècnic i l'aspecte pressupostari. L'aspecte tècnic, a més, el que passa que en aquests moments es porta des de l'àrea de medi ambient, el que passa que sí que hi ha coses molt tècniques que es porten des de serveis tècnics. Hi haurà una despesa com a afegida de 600.000 euros que hem aprovat, perquè no és que està amb el projecte, sinó que és una cosa que una vegada s'ha vist allà, s'ha vist que feia falta una canalització nova, i per tant, doncs, com a mínim, tindrem uns 600.000 euros més de despesa que hi ha aprovat amb una de les resolucions en què avui o ahir. Sí. Per tant, ja, d'aquestes 40, doncs, en queden 30. Llavors, d'aquestes 30, com a nivell pressupostari s'acaben? Doncs, evidentment, sí que hi ha moltes altres inversions que estan previstes al nostre pressupost en matèria de plaques solars. Per tant, doncs, el més fons d'aquí. És el que se m'escapa. Jo parlo a nivell tècnic. A nivell tècnic sí que fèiem, la idea és intentar de fer, doncs, és fer plaques a tots els edificis municipals que pugui ser possible, i per tant donar guia de sobres. Sí. Si vols ho continuo, jo si continuï, sí, llavors tinc la de Maia Canals i una al·lusió personal. Maia Canals, doncs, també des de la regió de conservatori considerem que és una activitat molt maca i molt interessant i molt exemplar per Cervera, i des del regidor de conservatori fem tot el possible perquè es pugui fer aquesta edició. Segurament que es fa més tard del que es tenia previst, no es podrà fer el maig, tampoc el que es fa cap a la tardor. Però ho farem consensuadament amb la regidoria de Cultura i Educació, que ja estem treballant. Per tant, jo tinc tota la confiança de que ho puguem fer aquest desè aniversari. I el personal és el tema de que, clar, unes coses, hi ha coses que perquè es diguin mil vegades, si no són veritat, no deixen de ser, no es converteixen en veritat. I jo com a paer en camp no vaig fer fora el CIF, sinó que el CIF un dia va decidir, doncs, de marxar. Jo com a paer en camp us vaig dir, si en aquests moments tan complicats no esteu d'acord amb com portem la paeria, marxeu. Això sí que us ho vaig dir, i vosaltres ho dic, marxar. Però va ser això, va ser claríssim que va ser això. Pot haver, vosaltres ho podeu veure d'una manera, vosaltres jo puc veure d'una altra, perquè en aquests moments, en aquella reunió només hi havia vosaltres dos i jo. I per tant, en aquell moment, jo no us vaig fer fora, sinó el que us vaig dir, jo sí, però marxeu més tard. Si no esteu d'acord amb com funciona, millor que marxeu, això sí. Gràcies. D'acord, no... només 10 segons, perquè és un tema que ja n'hem parlat diverses vegades i evidentment potser al final... No, perdona, ja ho sé, però vull dir que l'han tret més dura, potser és de vegades i que l'han tret. Sí, sí. 20 segons. Vale. Tu ens vas dir, nosaltres ens vam oferir a quedar-nos fins que s'acabés la pandèmia. Com dius, era un moment molt important. Aquest moment important, nosaltres vam enviar reiteradament una sèrie de missatges per reunir-nos a la paeria. Sí? En un estat d'alarma que no s'havia decretat mai, on s'havien de donar ordres a la policia local, a avisar els comerços i preparar per l'any demà tots els sistemes de corrents de flux que es poguessin fer i per tindre-ho tot preparat perquè els treballadors tinguessin el mínim de riscos possibles. La nostra resposta van dir, bueno, nosaltres vindrem a les 12 aquí a la paeria i començarem a treballar. Només et vas presentar tu, no et va presentar ningú més, i ens vas dir que si, és el que tu has dit, que si no estàvem a gust treballant d'aquesta manera, que marxéssim. Nosaltres vam dir, evidentment no ens trobem a gust en aquesta manera, però és igual, cap problema, no? Si tu vols que marxem, marxarem, cosa que ens vas dir que sí. I nosaltres el que vam dir, però de tota manera pensa-t'ho bé, i nosaltres en tot cas ens estarem fins que duri l'estat d'alarma i després ja marxarem. I tu ens vas dir, no, marxeu ara. Sí, vam dir que si volíeu marxar, marxéssiu ja llavors. Evidentment, tots els processos que s'han de fer,
aquí a Cervera, com a altres, com a totes les localitats de Catalunya, doncs estàvem en un moment molt complicat, es va fer amb tota la rapidesa que es va poder fer, i l'endemà doncs vaig agafar ja la policia, jo directament. Dos segons. Un, dos. Joan, incoherència teva. Aquesta reunió va ser el 15 de març del 2020, diumenge. Què estàs dient sempre? Que volem vida familiar, que no es mereix el cap de setmana, i tu ens mereixes el diumenge, i saps que tots estan liats. Convoca una reunió a les 2 del matí per a les 12 de migdia. Per l'amor de Déu, jo la veig a la 1. Tallem perquè no sé. Sí. Sí? A veure, ara parlo, el 15 de març i tothom ha vist esta casa. L'últim. Punt. No parlem més d'aquest tema. Perdó que havia tancat el d'això. Pues parlem. Jo també volia fer un apunt sobre lo de les plaques, lo que s'obre de la subvenció de la Diputació. Es pot valorar si s'inverteix amb el tema del pavelló, però per això potser significaria tenir retinguts una subvenció que no l'apliquem directament, i a la millor l'hauríem de retornar, en aquest sentit, segurament. Tant de bo poguéssim fer amb el pavelló, però és que ara inversió amb el pavelló no crec que n'hi hagi. Ens queda pendent una cosa, sí, que depèn de la cosa, que és el de l'assistència als actes. L'assistència als actes, el tema que hi ha hagut, que no s'ha avisat en temps. De fet, el tema d'Ucraïna no es va avisar ningú, perquè es va convocar el mateix dia. La primera cosa directa va ser anar a les xarxes. Llavors, segurament, aquí potser és el que sempre de la precipitació, que anem a això, no ho vam comentar directament al grup, però no hi va haver convocatòria oficial, també, d'alguna manera. I gràcies per la vostra assistència, perquè òbviament és valorada en aquest sentit. I res, crec que estan tots els precs o preguntes contestats. Doncs gràcies per la vostra assistència. Perdó, m'ho havia dit abans. No, sense allargar-nos, nosaltres volem que, ja que venim tres dies del que venim, només des d'aquí el ple volem donar el nostre suport a tot el personal docent en vaga, que per defensar una educació pública que porta 10 anys de retallades. D'acord, el Ricard m'havia manifestat, i disculpa, perquè m'havia manifestat que volia fer un ple en aquest moment. Bueno, jo agrair primer de tot que em doneu l'oportunitat de poder-me expressar aquí al plenari, perquè com bé sabeu, no, he presentat una moció una mica polèmica, i ja aprofitant que em doneu veu, ho sento, Mireia, perquè m'he allargat un pèl més, perquè ja que sóc crític, pel temps que m'estaré, que estaré una mica més temps del compte. Bueno, volia dir, no?, que com a regidor de la paeria, llegiré també, i paer de la paeria de Cervera, dic, pues, ho volia exposar i sobretot ficar en debat el fet que la pandèmia ens ha demostrat una vegada més que no, ni tot és blanc ni tot és negre, sinó que per sort el món hi ha molts colors, tot i que no ens els han deixat veure gaire últimament. Volia entrar, la moció ja ho he dit, vull ser una mica crític perquè com a polítics no hem ajudat a fer debat, i sembla que només un color ens ha decorat la pandèmia en els 2 anys que fa que la tenim aquí. I els altres colors, o se'ls ha tapat o simplement se'ls ha dit que estaven en contra de la veritat absoluta que des del meu punt de vista ens han imposat, i independentment de la persona que hagi dit una opinió fonamentada i diferent, com pot ser algun catedràtic en Medicina o Biologia, Premi Nobel, un degà de col·legis de farmàcia i un gran etcètera. Només per posar entredit el que altres col·legues seus no tenien tota la raó. On és el debat? També vull posar sobre la taula i en debat que potser hi ha hagut un terrorisme informatiu ficant la por a la població i censurant totes les notícies.
que no han deixat fer cap debat ni donar cap notícia que no fos el relat oficial, com va passar amb el referèndum de l'1 d'octubre del 2017, que les veritats no eren les mateixes al Reino d'Espanya amb les de Catalunya. Aquesta vegada també pot ser estat, però a un nivell net. I ens ho han fet amb l'empara de que, segons alguns, pel bé comú i nosaltres, que els hi hem donat a canvi, pot ser els nostres drets fonamentals que tenim com a individu, empigneixem, que són el dret a la intimitat, el dret a la mobilitat, el dret a la vida o el dret a decidir sobre el nostre cos. Ho deixo sobre la taula perquè reflexionem i debatim, ja que aparentment sembla que les persones hem entregat aquest dret voluntàriament perquè la por ens fa ser més vulnerables. I què i qui decideix què és el bé comú? Nosaltres? No. Pot ser l'OMS que té la nòmina a nòmina les persones que han fet les vacunes, testos, PCR, etc. O fons d'inversió BlackRock, diguem-li tecnocràcia. També ho podíem discutir o debatre, no? No dic que jo tinga raó, eh? Una altra entrega de drets voluntàriament seria mitjançant el passaport Covid. Potser ets volen tenir més identificats o controlats que mai, o que siguem més esclaus. És a dir, que volem ser un recurs humà o bé volem ser una persona humana? També ho deixo sobre la taula. I què passa amb el preu dels serveis com la llum, el gas, la benzina, el gasoil? Com ha afectat i afecta el petit i mitjà empresari? I ara ja ens afecta a tots. Crec que hem de dir prou als que ens estan portant cap a aquest indret. Llavors, ara sí que entro en la moció que volia llegir, que he aprofitat el moment de glòria que m'ho donés. Doncs sobre la moció diu, després de 2 anys de pandèmia tenim una educació més tocada que mai. Crec que no s'ha invertit el que s'havia d'invertir, sabent com de malament ja teníem l'educació abans de la pandèmia. Faltada de mitjans i personal per tot arreu i la sanitat, amb el que ha patit i lo vulnerable que l'hem vist, ja que fa anys que no la tenim ben dotada pressupostàriament, amb la mancança de tot tipus de recursos, com igual que l'educació. 2 pilars fonamentals de la nostra societat tocats de fa temps i rematats amb la pandèmia. A les escoles, en general, s'han pres una sèrie de mesures imposades i en el missatge de la por, sense tenir en compte les característiques de la població infantil i joves per ser població vulnerable en el procés de creixement i desenvolupament personal. En quant a l'augment de casos en tractaments pedagògics, psicològics i trastorns en coneixements i desenvolupament. Sense anar més lluny, a TV3, i dic TV3 perquè sembla que sigui més creïble, va sortir que alguns adolescents el portar la mascareta els ha marcat i tenen un complex, una vergonya, una inseguretat i por de treure i de treure-se-la. I no parlar de com de difícil se'ls ha fet a tots i totes els docents el poder donar classes sense que es vegin la boca. I com el parlar i donar les classes ha fet que moltes d'elles tinguin problemes en la parla. I també podem parlar de l'aïllament i gestió que han sofert les residències dels nostres majors. Llavors, la moció era una mica de rebuig per l'aplicació del passaport Covid i la segregació escolar i altres mesures Covid que vulneren els drets fonamentals. El juny del 2020, la Generalitat va anunciar la creació d'un comitè d'experts que havia d'estudiar la vulneració de drets fonamentals durant la pandèmia. Insòlitament, el mateix govern va dissoldre el comitè i no ha fet públic el seu informe, que es mostra crític amb la gestió de la Covid-19. El grup d'experts afirmava que s'havia produït una important afectació de drets fonamentals, exigia més transparència als òrgans decisoris, com el Procicat, i denunciava que s'hagués optat per un model paternalista i repressor, en comptes de reforçar la confiança i la col·laboració de la ciutadania. Ja en primera fase de la pandèmia, els confinaments i les restriccions van provocar vulneracions de drets fonamentals i un greu augment de les desigualtats socials. Organitzacions com Amnistia Internacional, Metges Sense Fronteres o Intermón Oxfam, així com múltiples estudis i publicacions, han reportat sancions i detencions arbitràries, actuacions policials excessives, augment de la violència masclista, reclusió i desatenció de gent gran en residències, increment de casos d'ansietat, depressió i suïcidis en infants i adolescents, creixement de la pobresa i l'exclusió social. En aquest sentit, el Comitè Científic Assessor de la Covid hauria d'haver reunit professionals d'altres disciplines per tal d'abordar des d'una perspectiva àmplia l'impacte social d'aquestes mesures. Amb la campanya de vacunació s'han introduït noves restriccions, com el passaport Covid i la segregació d'alumnat no vacunat als centres educatius, que vulneren els drets a l'autonomia personal en matèria de salut, a la intimitat i a la confidencialitat de les dades mèdiques. Respecte del passaport Covid, ja el novembre del 2021, la ponència d'alertes del Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, formada per tècnics del Ministeri de Sanitat i de les comunitats autònomes de l'Estat espanyol, afirmava que no hi havia cap evidència que aquesta mesura tingués un efecte en la reducció de la transmissió del virus, en el
seu informe, aquest organisme assegurava que el passaport no reflecteix l'estat immunitari de qui el porta, ja que equipara estar vacunat amb estar immunitzat i això no s'ajusta a la realitat. I afegia que els possibles guanys en cobertura vacunal, ateses les altes taxes de vacunació a l'estat, difícilment justificarien el cost i les implicacions negatives de la mesura. A la pràctica, el passaport ha estat ras i curt, una mesura coercitiva i punitiva per a les persones no vacunades, deduint, entre altres, la resolució 2361/2021 del Consell d'Europa, segons la qual cal assegurar que cap persona no sigui discriminada per no vacunar-se, sigui per causa de possibles riscos per a la salut o per no voler ser vacunat. Aquests protocols es recolzen en una disposició legal que suposa una greu vulneració del dret a la intimitat i privacitat i estableix un perillós precedent, el Decret Llei 20/2021 del 14 de setembre, de modificació del Decret Llei 41/2020 de 2 de novembre, de mesures extraordinàries de caràcter social, sobretot en l'àmbit de treball i en centres educatius, pel qual en aquest últim es permet que els centres educatius rebin el Departament de Salut les dades de vacunació de l'alumnat i del professorat a través de l'aplicació Traçacor. En tot, cal recordar que els protocols no són normatius, sinó una recomanació que el Departament de Salut trasllada al Departament d'Educació, per la qual cosa els centres educatius no estan obligats a aplicar. Si s'han aplicat, ha estat de la manera com s'han transmès des del Departament d'Educació als equips directius dels diferents centres educatius. Després de gairebé 2 anys de mesures extremadament rigoroses que han posat el risc el desenvolupament educatiu i emocional de l'alumnat, és l'hora de dir prou. Cal escoltar veus com la de la Societat Espanyola de Medicina de Família i Comunitària. Sabem que els nens i nenes no pateixen les formes greus de la malaltia ni són transmissors particularment efectius. Però, malgrat això, van tenir les escoles tancades durant mesos i després els hem imposat les mesures més severes, ús de mascareta durant tota la jornada, prohibició de barrejar entre grups, proves i quarantenes cada cop que es detectava un positiu. Aquestes mesures han provocat dificultats en l'aprenentatge i la socialització, a més de dificultar la conciliació familiar perquè no hi ha hagut cap ajuda per mantenir les quarantenes infantils. El balanç benefici i risc és desfavorable. I ara entraríem als acords, que aniré rapidet, que només són 6 punts, perdó. Seria el primer, exigir al Govern de la Generalitat que no torni a fer ús dels protocols escolars que promouen la segregació escolar i la suspensió del decret llei que permet que els centres educatius rebin dades mèdiques confidencials d'alumnat i professorat. Segon, exigir al Govern de la Generalitat que no es torni a implantar en cap cas el passaport Covid o Green Pass ni cap altra mesura de prevenció i control de la pandèmia que vulneri drets fonamentals i generi situacions d'inequitat, discriminació o coerció per estat de vacunació. Tercer, exigir al Govern de la Generalitat la revisió de protocols de les residències de gent gran i altres centres assistencials per garantir els drets i el tracte digne de les persones usuàries. Insta el Govern de la Generalitat a restituir el comitè d'experts que havia d'estudiar la vulneració de drets fonamentals durant la pandèmia i fer públic el seu informe, com també a assegurar la màxima transparència i la publicació de les actes de reunions del Procicat i del comitè científic assessor de la Covid. Cinquè, exigir que s'investiguin els abusos, vulneracions de drets i possibles il·legalitats comeses en la gestió de la pandèmia per part del sector privat com de l'administració i que s'esclareixin responsabilitats si fos el cas. I sisè i últim, fer arribar als presents acords al Departament de Salut i Departament d'Educació de la Generalitat i al Parlament de Catalunya. I només dir que moltes gràcies per deixar-me entregar. Gràcies, Ricard. Algun regidor o grup vol fer alguna manifestació al respecte? Sí, ja que treu el tema, i jo sí que seré breu. Nosaltres no entrarem a qüestionar arguments científics perquè ni volem ni tenim els coneixements per fer-ho, no? I tampoc entrarem en arguments antivacunes i encara menys negacionistes, pel que hem viscut i pel que molts hem patit i hem plorat de prop. I a més, quan des de la Paeria i nosaltres tenim l'equip de govern, hem estat contínuament demanant a la població que es vacuni. Això no treu que ara estem en un moment de la pandèmia que sembla que s'estigui, bueno, que els índexs van baixant, els índexs de contagi, que la salut pública no es veu tan afectada com temps enrere, que puguem començar a ser crítics en alguns aspectes i que compartim el punt de vista de la recuperació de drets i estem a favor de demanar transparència a tots els gestors polítics.
Bé, jo per la part que em toca com a PENCAP i regidor de Salut, en aquest cas, voldria fer algun comentari al respecte. Òbviament, el que ha significat la pandèmia, primer la ignorància inicial, segurament coneixement posterior i modificació de mesures que hem hagut, era el confrontament, ens ha portat al confrontament de drets, de drets fonamentals. Recordo que el dret fonamental primer és l'únic dret que dona dret als altres, és el dret a la vida. I quan estàvem parlant de pandèmia, al principi era aquest el dret que es vulnerava o que la persona tenia dret a exigir. Això suposava, sobretot en el moment d'ignorància inicial, anar a la desbandada. Quins drets podem vulnerar o fins a quin punt podem vulnerar. I evidentment s'han vulnerat drets, però sempre mor a que el dret de la vida és el que primaria. Òbviament s'ha fet tot de manera, jo entenc que voldria entendre que no hi ha hagut interessos al darrere de ningú per treure profit d'aquesta vulneració de drets. I suposo que s'ha fet així. I de fet nosaltres l'actuació de la PADI en aquest sentit, la meva en particular, sempre ha sigut la mateixa, em consta, perquè està escrit, de que jo sempre he defensat la vacunació, des del primer dia, vacunació, vacunació, vacunació. Però sempre feia l'esment de que tothom té dret a no vacunar-se. El fet de no vacunar-se significava el dret també de no transmetre a la resta de persones la malaltia i això els pogués suposar perdre el dret a la vida. I era aquesta la qüestió. Llavors jo entenc que, evidentment, podem estar d'acord amb que sempre que hi hagi drets s'han de respectar el màxim possible i la lesió ha de ser mínima possible. De fet, al principi potser no, però més endavant totes les limitacions de drets fonamentals es basaven en sentència judicial que valorava si era ponderada la lesió que es feia amb el dret agredit. Jo entenc que aquí més que res, i en aquest sentit volia dir això, l'actuació de la PAERI en aquest sentit, la meva en particular, sempre ha sigut de fomentar, d'intentar que hi hagués la transmissió el mínim possible, això significa missatges continus de la gent a vacunar-se i missatges continus de respectar aquelles mesures de protecció que hi havia, com les mans, màscares, mascareta, i òbviament això també volia dir que aquelles persones que no estiguessin disposades a respectar les mesures de protecció, aquelles persones corrien el risc de rebre mesures repressives, entre cometes, contra els seus drets. Però són mesures, en principi, eren ponderades. Òbviament, lo de la ponderació és una cosa complicada, perquè hi ha països que la ponderació significa de cop passaport Covid i hi ha països que no. Hi ha països com és ara la Xina, que ha tornat a clausurar tothom a casa seva, que aquesta és la limitació màxima. Òbviament, es limita tot. I, evidentment, i és lamentable que hagi pogut passar això, que llavors aquestes vulneracions de drets o aquesta aplicació de mesures pugui portar trastorns a persones. I esperem que en definitiva que això no torni a passar, però no perquè s'hagi de retenir, sinó perquè no torni la Covid, es pugui controlar sense haver de portar-nos a tots en un debat que evidentment és desagradable perquè no tothom té raó i tothom no la té. Alguna aportació més? Doncs si us sembla bé, crec jo que s'ha acabat el ple d'avui, per tant, donem per tancada aquesta incidentada més que res pels de fora, no per nosaltres, sinó pels de fora, i sap greu i esperem que el proper cop puguem tenir una transmissió en directe sense problemes com ha hagut avui. Algú vol dir alguna cosa més? No, vale. Doncs queda així. Teòricament avui, si hi hagués públic aquí, tindria la possibilitat de fer preguntes. Ara l'acte es dona per acabat, Això no ple acaba aquí, però si hi hagués públic farien preguntes. Com que no n'hi ha, queda acabada tota la sessió del tot, D'acord? Gràcies per ser aquí, gràcies a vosaltres per assistir-nos. I fins la propera.